Bon dia a tots. Benvingudes i benvinguts a aquesta jornada sobre novetats de la plataforma de serveis de contractació pública, en la que farem un repàs dels canvis més importants incorporats a la plataforma des del passat 27 de febrer, que, com sabeu, es va posar en funcionament l'eina després de la seva renovació tecnològica i funcional. Farem incís sobre els punts més importants que s'han de tenir en compte respecte a aquestes novetats. Explicarem les novetats i presentarem també un avenç de les properes funcionalitats que implementarem a la plataforma. Agrair-vos l'assistència, l'interès i la molt bona acollida que ha tingut aquesta convocatòria. I abans de començar, la introducció de la jornada, informar-vos, com sempre, d'un parell de qüestions organitzatives. La sessió s'està gravant, com ja sabeu, i es posa a disposició de totes les persones que estigueu interessades el material, tant al portal de contractació pública, i veieu aquí en pantalla les jornades sobre contractació electrònica que tenim ara mateix publicades. Veiem que ja teniu la darrera sessió que vam fer sobre supòsits pràctics de licitació electrònica. Aquí trobareu tant els materials, les presentacions, com també els vídeos. Recordar-vos que aquesta sessió que veieu, que ja està penjada al portal de contractació, va fer referència a les eines de licitació electrònica, l'ELICIT, el sobre digital i l'oferta telemàtica, i que, per tant, la sessió d'avui la centrem en la plataforma, és que els temes de licitació electrònica ja es van tractar en aquella sessió. En aquella sessió també vam fer, com potser molts de vosaltres ja sabeu, un recordatori d'alguns dels darrers pronunciaments dels tribunals de resolució de recursos contractuals sobre el tema de contractació electrònica. Veieu també, qui tingui interès, que tenim aquí el material d'altres sessions fetes des de la Secretaria Tècnica de la Junta, relativa, doncs, a la classificació empresarial, a contractes menors, RELIC, RPC, etc. Per part meva, comentar-vos també, bueno, que la sessió pretén ser pràctica i que per aquest motiu la part, diguem, següent, el gruix de la sessió, la farem accedint a l'eina, tot i que, en tot cas, també a la presentació i a les captures de pantalla, per a aquelles persones que no assisteixin a la sessió o bé que després, en lloc d'accedir al vídeo, prefereixin tenir el manual, el material, diguem, doncs que tingueu aquí les pantalles a les que anirem accedint. I, per últim, també dir-vos, abans de començar pròpiament amb la introducció, diguem, de la matèria, que hem previst força temps per resoldre les consultes al final de la sessió, i ja sabeu que les podeu anar plantejant, com sempre, a l'opció que tenim aquí sota, preguntes i respostes, i les tractarem al final. I, en tot cas, també, com sempre diem, al final de la presentació teniu també l'adreça de la Secretaria Tècnica de la Junta, on ens podeu traslladar les consultes jurídiques o d'eines de licitació electrònica que us vagin sorgint. Per part meva, com a introducció d'aquesta sessió, únicament volia fer dos recordatoris. D'una banda, el recordatori de les principals novetats incorporades amb la plataforma, amb la que ja treballem des de fa 9 mesos. Addicionalment, que és una eina que va ser dissenyada per ser més accessible i més usable, i amb una millora també de la traçabilitat de tot el que s'hi publica, també és una eina en la que hem incrementat les dades que es publiquen de manera estructurada i en format obert i reutilitzable, i que, per tant, comporta la millora de l'adaptació a la llei de contractes, no?, que ens obliga a incloure determinada informació en els diferents anuncis, i també, des d'aquest punt de vista, una garantia de transparència, no? En concret, a la plataforma s'incorporen tots els camps dels anuncis com a camps estructurats, i també hi ha una major eficiència en les publicacions agregades, que permet explotar les dades de les publicacions individuals. D'altra banda, també, com a novetat, destacar les noves fases d'execució i en avaluació, que són fases que no teníem, com sabeu, en la plataforma anterior, i que permeten
publicar doncs, tota la informació i els documents que corresponen a cada fase i fer-ho en cada moment en el que aquesta documentació es vagi produint. També destaca la flexibilitat en la gestió de lots com a novetat important de la nova plataforma. I, per últim, l'increment de les dades obertes amb la nova plataforma que facilita doncs, la generació d'indicadors, l'explotació de les dades i, per tant, doncs, fer un millor seguiment i una millor avaluació de la contractació pública. Avui parlarem de qüestions relacionades amb aquestes novetats. D'altra banda, també volia fer una sèrie de recordatoris sobre qüestions importants que probablement molts ja sabeu i molts ja ens heu sentit dir en múltiples ocasions, però que veiem que continuen sent objecte de dubte, de consulta o fins i tot d'incidències en algunes ocasions i no volem deixar d'insistir en aquests temes importants. El primer recordatori és que, com també potser ja sabeu, vam elaborar un document de recomanacions i bones pràctiques per a la publicació de la plataforma, que el teniu disponible també al portal de contractació pública, concretament tant en l'apartat de difusió com en l'apartat del butlletí de notícies de la Junta. I aquí, de les bones pràctiques que recomanem en aquest document, volíem fer recordatori i destacar-ne quatre. D'una banda, el caràcter oficial de les publicacions que feu a la plataforma. Aquesta publicació és oficial equivalent a la de qualsevol altre diari oficial que es puguin fer publicacions. I, per tant, és imprescindible i essencial que les dades estiguin correctament informades i que, a més, constin totes les dades que, d'acord amb la llei, s'han d'informar. Per tant, hem d'informar tots els camps i si posem que una licitació, per exemple, és de compra pública d'innovació, doncs realment ha de ser-ho i si posem que no, realment no ha de ser-ho, per posar un exemple. I així mateix s'ha de publicar, com deia, tota la informació que la llei obliga. No? Hem de publicar els menors, ja sabeu, de manera agregada, trimestralment, etcètera. Entre molta altra informació, com a exemple. L'altra bona pràctica barra obligació legal que us volíem recordar és el tema del moment procedimental en què cal fer les publicacions a la plataforma. I aquest moment és des del mateix moment en què es disposi d'aquesta informació, tan aviat com sigui possible. Val? Per tant, no hem d'esperar a generar tota la documentació de l'expedient per un cop hem adjudicat publicar-ho tot de cop, sinó que a mesura que la documentació es vagi produint, doncs ja estiguem en la fase d'avaluació, ja estiguem en la fase l'adjudicació, la formalització, la resolució, en cada fase hem d'anar publicant la documentació, la informació que correspon a la fase en la que estem. Un altre recordatori important, el tema de si modifiquem plecs un cop ja s'han publicat a plataforma. Ho heu de fer, ja ho sabeu, a través d'una esmena, però en tot cas, si aquesta modificació és substancial en el sentit que impacta o bé en les condicions de participació de les empreses, doncs, requisits de solvència, d'habilitacions necessàries, etc., com s'impacten en les ofertes, ja siguin prescripcions tècniques o ja sigui criteris d'adjudicació, maneres d'avaluar-la, etc., com amb altres qüestions substantives, diguem, del procediment, doncs s'ha d'ampliar el termini, s'ha de tornar a donar tot el termini sencer. I per últim, d'aquest document de recomanacions que els que no heu llegit doncs us insto a que ho feu, també com a bona pràctica recordar que els terminis de presentació d'ofertes doncs, és idoni que es finalitzin, o sigui que es programin perquè el darrer dia sigui dia hàbil, la darrera hora, diguem, de presentació d'ofertes sigui horari laboral, o si més no, en el servei de suport, que sabeu que està fins a les 8 del vespre, i també que aquest últim dia doncs, intentar que no coincideixin els terminis de presentació d'ofertes en període estival. Aquesta recomanació de que no incloguem els terminis de presentació d'ofertes en període estival està també recollida, com potser ja sabeu, en el Codi Ètic de Conducta aprovat molt recentment pel govern. I dos altres recordatoris que es volem fer de qüestions que ja hem tractat també en altres sessions. En primer lloc, recordar-vos que estem treballant i estem ja en un punt molt avançat de les integracions de la plataforma amb Enotum,
Aquesta serà la primera integració de les dues que esmentaré que tindrem. Aquesta integració, de fet, és de les eines de licitació electrònica. Aquesta integració de les eines de licitació electrònica amb Enòtum comportarà que ja no hagueu d'anar a Enòtum a fer les notificacions amb Fefaensa, addicionalment a l'enviament del requeriment del correu, diguem, de requeriment a través de l'eina. Fins que no tinguem aquesta integració, que com us dic serà en breu, sabeu que heu de fer el requeriment, diguem, donar-li el requeriment a dintre de l'eina de licitació electrònica i en paral·lel fer la notificació amb caràcter electrònic per garantir, diguem, la fefaensa de la recepció o del rebuig. Doncs quan tinguem aquesta integració això ja no serà necessari i des de les pròpies eines de licita corporatives podreu fer-ho amb un únic acte, no? I després també doncs, comentar-vos que estem també, com ja sabeu, treballant amb la integració de la plataforma amb el registre públic de contractes, amb la idea que únicament amb una vegada que publiqueu tota la informació a la plataforma, que és una informació molt completa, com sabeu, doncs ja sigui suficient i no hagueu de tornar a incloure aquestes dades en el registre públic de contracte. I, per últim, també fer-vos el recordatori de que la plataforma permet publicar altres procediments sotmesos a altres normatives, val? I sabeu que teniu a l'inici de les dades a incloure la plataforma doncs, un desplegable sobre quina normativa és la que ens aplica a la licitació, a la publicitat que anem a iniciar. I, en tot cas, sí que fer-vos l'advertiment de que si bé efectivament es permet aquest ús, la plataforma està dissenyada ara per ara només conforme amb la llei de contractes del sector públic. Val? Per tant, és possible que alguns camps, és possible, no és segur que camps no encaixaran. Ara per ara, com dic, la definició és exclusivament aquesta. I sense més per part meva, tornar-vos a agrair l'atenció i l'interès en aquesta sessió. Dono la paraula al Josep González i a la Montse Gálvez per passar a veure doncs, amb més profunditat aquestes novetats incorporades amb la transformació de la plataforma. Quan vulgueu. Segon. Moltes gràcies, Gemma. Doncs, com deia la Gemma, ara passarem a fer la sessió, que la tenim dividida en cinc grans blocs. Un primer bloc en el que tractarem les principals novetats que s'han dut a terme, no?, a la plataforma, i aquelles que s'han generat més consultes. També tractarem altres temes d'interès que també generen dubtes i generen doncs, obertures de tiques d'incidències. Us informarem de quines són les novetats que s'han incorporat a la plataforma des de la posada en marxa, des del mes de febrer. Com sempre hem dit, no?, la plataforma és una eina viva en la que s'han anat incorporant novetats i en la que, com deia la Gemma, doncs, ja estem treballant en un seguit d'evolutius per dur a terme durant el 2024. Us farem una pinzellada de totes aquestes noves funcionalitats que arribaran al 2024. Us explicarem sempre on teniu tots els materials d'ajuda i suport dirigit a persones usuàries i a empreses. I per últim, com deia la Gemma, doncs, hem preparat, bueno, hem deixat temps suficient per poder intentar respondre a totes les qüestions que ens envieu. Com deia la Gemma, la sessió la intentarem fer el més pràctica possible. D'aquesta manera, jo ara compartiré la pantalla. A veure si la veieu. Vale. Les novetats principals que us volíem explicar, en principi, us explicarem quines són les dades que s'han d'incorporar dins del perfil del contractant per part dels administradors d'òrgan. També farem una visió de les publicacions agregades. Veurem les publicacions de lots en diferents fases, com es visualitzen, com es tramiten els lots en diferents fases
Entrarem en les dues fases noves, no?, que ens comentava la Gemma, la fase d'avaluació i la fase d'execució. I, per últim, també doncs, mirarem com es fan les declaracions, com es publiquen les declaracions de licitacions de certes a la plataforma. En primer lloc, entrant en la part del perfil del contractant, de les dades que l'administrador d'òrgan gestiona el perfil del contractant, com sabeu, doncs, hem establert una divisió, no, del perfil del contractant per tal de que es pugui, doncs, informar la documentació, no, que abans s'informava tota de manera conjunta, doncs, que es pugui diferenciar la contractació programada que feu de cada any de les licitacions previstes de l'altra documentació més heterogènia que podeu publicar al perfil. També teniu l'apartat de la declaració de mitjà propi. Sabeu que hi ha l'obligació dels mitjans propis que publiquin la declaració sobre la seva constitució de mitjà propi, sobre quines entitats, etc. També teniu aquest espai propi. També teniu l'espai propi d'indicar si l'empresa és una central de compres, si l'entitat és una central de compres o no. També, d'acord amb les obligacions que hi ha de publicacions de dades els anuncis de licitació i de formalització, heu d'indicar quin tipus de poder adjudicador sou i quina és l'activitat principal. Doncs aquesta és la visió de tota aquesta informació dins de la part del portal, dins del front. Com introduïm tota aquesta informació dins de l'eina de gestió? Quan accediu com a administrador d'òrgan, doncs us trobeu amb aquest menú, d'acord? I us trobeu amb el menú del perfil del contractant. Dins del perfil del contractant teniu l'opció de inserir els documents, com hem dit. Hi ha uns documents específics. Aquí podeu informar, doncs, si sou un mitjà propi, podeu informar el document de la vostra declaració de mitjà propi i també és el lloc on heu d'informar la contractació programada de cada any. Com a novetat també tenim, recordem, aquests botons d'aquí que serveixen, doncs, per despublicar documents. Jo ja vull que aquest document no sigui visible, doncs li dono al botó de l'ull i em permet, doncs, no fer visible al portal aquest document. I també l'altre botó que em permet moure l'ordre de la documentació. Si hi ha una documentació que era important en un moment, però que després ja no vull que aparegui en la llista de documents que tinc publicats en les primeres posicions, doncs el puc moure cap a baix d'aquesta llista i puc deixar l'ordre per tal que es vegi d'aquesta manera al portal. Aquests serien els documents específics que tenim dins del perfil del contractant. Com a documents genèrics, doncs, tenim també l'altre apartat de documents genèrics on podeu, doncs, informar i publicar, doncs, aquells documents que considereu necessaris, amb les mateixes funcionalitats que tenia l'altre apartat de documents, eh? Doncs deixar no fer visibles documents i modificar l'ordre de visualització en el portal. Un altre apartat important és el de les dades generals. Aquí hem de ser conscients de que els administradors de l'òrgan heu de ser prou dirigents, doncs, de tenir la informació actualitzada, informació correcta, tota la documentació, doncs, que sigui certa. Dins de dades generals tenim diferents funcionalitats. En primer lloc, la construcció de l'acrònim i tenir l'opció de copiar aquest acrònim per poder, doncs, traslladar-lo on vulgueu. També teniu, doncs, l'opció d'activar l'enviament de correus. Això permet, doncs, que els usuaris, els validadors de la vostra entitat, doncs, puguin rebre correus quan es fan preguntes i respostes, etc. Tenir en compte que aquest enviament de correus es fa per unitat de contractació. És a dir, que si en el vostre
en el vostre entitat heu establert diferents unitats, el correu s'enviarà a aquella unitat predeterminada. D'acord? Després, com a també dades importants que heu de tenir en compte, l'hora de limitació de presentació d'ofertes. Aquí sempre, indicant aquesta hora, en totes les publicacions que feu de licitacions, doncs, sortirà predeterminada aquesta hora. A tenir en compte, doncs, que l'hora que es posi sempre ha de ser una hora que estigui en horari laborable, en una hora en la que vosaltres, com a òrgans de contractació, pugueu, doncs, rebre dubtes d'última hora de les empreses i que les empreses també puguin presentar o consultar incidències al servei d'atenció a l'usuari en un horari laborable, no? Com sabem, sempre les empreses us deixen la possibilitat de la feina de preparar les ofertes i d'enviar l'oferta fins a l'últim moment. Per tant, és recomanable que no posar una hora les 12 de la nit, perquè és una hora en la que, si l'empresa té algun problema, no trobarà ningú ni dins de l'òrgan de contractació ni en el SAU. Una altra dada important són aquests mesos per defecte de la data de visualització de gestió. Com sabeu, les publicacions que es fan al perfil tenen una visualització en el front. En principi han d'estar publicades durant 5 anys i han d'estar, doncs, consultables, però a l'eina de gestió, dins del vostre back office, no teniu totes les publicacions que heu fet durant els 5 anys. Teniu totes aquelles que estiguin dins d'aquest termini. Si diem aquests 12 mesos, doncs sí. Si fes una publicació feta a l'octubre del 2022, jo, si vaig a l'eina de gestió, ja no la trobaria. Després entrarem també en com modificar, doncs, aquestes dades. I també us volia ensenyar l'accés a les aquesta modificació de les dades. Aquestes dades genèriques de l'entitat les tenim dins del mòdul de funcions comunes. Sabeu que és aquest mòdul que hem construït des de la Secretaria Tècnica per tal de que totes les eines de contractació electrònica que necessitin tinguin unes necessitats comunes puguin accedir a aquest mòdul. No? Tenim fet les de notificacions electròniques, que ja coneixeu. Tenim ara també aquesta feta per tal de tenir tota la informació dels òrgans de contractació, etc. Doncs aquí és on heu d'informar, on podeu informar l'acrònim de la vostra entitat. És aquest acrònim que hem vist abans i que us servirà, doncs, per poder visualitzar més fàcilment, no?, el perfil de la vostra entitat. I també dins d'aquí heu d'indicar aquesta informació que hem vist abans que surt publicada al perfil, que és quin és el tipus de poder adjudicador que és la vostra entitat, quina és l'activitat principal de la vostra entitat i es marca si l'entitat és un mitjà propi i si actua si és una central de compres. D'acord? Aquesta informació, per tal de que sigui visible al perfil, doncs hem d'entrar dins d'aquestes dades que hi ha a funcions comunes i modificar-les. Vale. Si tornem al gestor, d'acord. Vale, doncs en principi ja hauríem vist els principals camps que hi ha dins de l'espai del perfil del contractant. Un altre canvi que s'ha dut a terme és com visualitzar les publicacions que hi ha a l'eina de gestió. Com us hem dit abans, i això és una incidència que des del servei d'atenció a l'usuari
se comenten que es fan de manera reiterativa, hi ha publicacions que no trobeu dins de l'eina de gestió. El motiu principal és, a part de que pugui ser que el codi d'expedient no sigui el correcte, és que aquesta, com us deia, aquesta publicació és anterior al termini que està posat com a data fi de visualització i, per tant, per aquest motiu no es pot consultar. Hi ha dues maneres de poder accedir a aquestes publicacions. Quan aneu a la cerca d'espais de licitació, sí, marqueu el flag d'incloure expedients no visibles al gestor de publicacions, doncs us haurien de sortir tots totes les publicacions fetes. I l'altra manera consistiria en poder modificar aquesta data de visualització concretament en aquell expedient concret. Per a fer això, és una tasca que també és de l'administrador d'òrgan, i ha d'entrar directament en aquell expedient. Per exemple, si entrem en algun expedient si entro en un expedient que ja està publicat, quan vaig a accions, aquesta acció només la té l'administrador d'òrgan, com us deia, tinc l'opció de modificar dates de visualització. Accedint aquí, tinc l'opció de modificar la data de fi de publicació al portal. Sabeu, quan arribo a la fase de formalització, dirà quina és la data última en la que estarà publicat al portal. Aquesta data la puc modificar i la puc establir jo. I també puc establir quina és la data fi de publicació al gestor de publicacions. Si és una publicació que ja no és visible a l'eina de gestió, doncs aquí segurament trobarem una data, bueno, segurament no, amb tota seguretat trobarem una data anterior a la data d'avui. Si vull que poder treballar sobre aquest expedient i que m'aparegui a l'eina de gestió, doncs hauria de canviar aquesta data a través d'aquesta acció. D'acord? Són accions, que són accions de l'administrador d'òrgan. I aquí, perdoneu. Vale. Són accions de l'administrador d'òrgan que no són accions del validador. Vale. Per últim, també comentar-vos que una de les evolutius, una de les funcionalitats en les que estem treballant, que després també us comentarem, és la gestió de tot l'històric de publicacions que hi ha a plataforma. Com sabeu, doncs, plataforma, doncs, des dels seus inicis s'han anat fent publicacions, però mai s'han eliminat les publicacions que hi ha. Al final es van acumulant moltíssims megas, teres, etcètera, de dades, i que, tal com estableix la llei, l'obligació és que estiguin accessibles durant 5 anys. Per tant, s'està treballant en una funcionalitat que permeti esborrar les publicacions que hi hagin excedit d'aquest termini. D'aquesta manera, és molt important, doncs, que tota la informació, tota la publicació que hi ha dins de la plataforma la tingueu en el vostre expedient de contractació. És a dir, els documents que publica la plataforma han d'estar al vostre expedient de contractació. Això és lògic i normal perquè es publiquen documents que són de l'expedient, es publiquen els plecs, es publiquen els contractes, es publiquen actes, etc. Això està dins de l'expedient de contractació i també heu d'incorporar a l'expedient de contractació les evidències de les publicacions que es fan a portal. Us recordeu que la Pertral D es troba les evidències de publicació, he d'anar dins d'informació d'expedient, informació relativa a l'expedient, he de marcar no incloure els documents, perquè els documents ja els teniu dins del
dins de les publicacions o dins del vostre expedient i sol·licitar aquesta i descarregar aquestes evidències. D'acord? Cada vegada que feu una publicació us heu de descarregar aquestes evidències i les heu de traslladar al vostre expedient de contractació. De totes maneres, bueno, durant el procés d'eliminació us donaran molts missatges per tal de que feu aquestes actuacions. I això és una bona funcionalitat que esperem que estigui durant el 2024. Vale, ara entrant, com us deia, entrarem a fer una publicació agregada d'un contracte menor. Per a fer això, canviaré el meu perfil i passaré a ser un simple... A veure si puc... I passaré amb el perfil de validador. D'acord? Aquí tinc ja preparat algun expedient per tal de que sigui més... més fàcil fer tota la tramitació. Farem una publicació agregada d'un contracte menor. Vale, ja tinc aquí preparada. La publicació agregada de contractes menors, com sabeu, hi ha diferents... És molt senzilla perquè al final és una publicació... És poder anexar un full de càlcul, un Excel, i la novetat, com ens deia la Gemma, és que aquest Excel s'importa dins de la base de dades i es converteix en una dada estructurada. Finalment, cada fila d'aquell Excel serà un contracte que tindrem dins de la plataforma. Per poder doncs, verificar i fer aquesta importació de manera correcta, hi ha un camp obligatori que heu d'emplenar, que és el nombre de contractes informats al full de càlcul, és a dir, nombre de files que hi ha al full de càlcul, i aquest nombre ha de coincidir amb el de l'Excel que anexeu. També, com sabeu, doncs, actualment hi ha una plantilla que es genera dins de la plataforma, i és la plantilla que obligatòriament s'ha d'annexar en aquesta publicació. Aquesta plantilla és la mateixa plantilla que es publica, que s'informa als contractes menors a RPC. Per tant, serveix tant per fer la publicació a plataforma com a RPC. Actualment s'ha de fer la publicació de la mateixa plantilla en les dues eines. Ja estem treballant doncs, perquè fent la publicació en una única de les eines es pugui traslladar de plataforma cap a RPC. Però al ser aquesta plantilla és una plantilla que no es pot tocar. Una de les incidències més habituals que hi ha en aquest tipus de publicacions és que modifiqueu algun camp obligatori de la plantilla o annexeu alguna columna o elimineu alguna columna, etc. Això no és vàlid. Si intenteu fer aquests canvis, doncs us donarà un error. Si us genereu la plantilla que hi ha dins de la mateixa plataforma, doncs ja us servirà per poder fer la publicació. Vale? Jo aquí ja he annexat la plantilla, he importat les dades i ja m'ha sortit importades aquesta plantilla. Era una publicació agregada només amb un full de càlcul amb dos contractes, amb dues files, i m'ha seleccionat, o sigui, m'ha introduït correctament les columnes de referents a les publicacions que s'ha de fer a plataforma. En la plantilla que us descarregueu, una plantilla, com deien, que també serveix per la RPC i per tenir hi ha camps que només són per poder fer la publicació dels menors a l'RPC i que no són obligatoris en plataforma. És a dir, que poden estar en blanc. I plataforma només xucla aquells que són necessaris publicar al perfil. No? El tipus de contracte, l'expedient, la descripció, el nivell adjudicatari, el nom adjudicatari,
país adjudicatari, etcètera. Doncs sí, sí. En el cas de que hi hagués algun error en la, en aquesta, m'hagués donat algun error aquesta càrrega de l'Excel, també teniu l'opció de poder editar aquesta informació. M'ha carregat la informació de l'Excel, però no tenia inclòs el codi CPV. Podria entrar aquí, editar contracte, i puc entrar en tots els camps i editar el camp que pertoqui. Jo crec que és més fàcil i usable verificar bé l'Excel, verificar que totes les dades de l'Excel són correctes, verificar que tots els camps de l'Excel, també totes les files de l'Excel, s'han incorporat correctament per poder fer els canvis necessaris dins de l'Excel. No en aquest botó d'editar contracte, que crec que és més complicat. Vale, en aquest cas, com qualsevol publicació, la tindria pendent de publicar, faria l'acció de publicar i ja està. Vale, en segon lloc, també tenir en compte els contractes menors, es publiquen de manera agregada, però teniu la possibilitat de publicar els contractes menors de manera individual. En aquest cas, quan publica un contracte menor de manera individual, fent un anunci de licitació, normal, doncs, sense, amb accés exclusiu, segurament, doncs aquest contracte no l'heu d'incorporar dins d'aquesta publicació agregada, perquè si no estaríem duplicant expedients, si voleu, duplicant contractes. Aquí també faig una petita punya amb un nou evolutiu que tenim en marxa, que és el de poder utilitzar les eines de licitació electrònica sense haver de tenir un anunci de licitació previ. Per exemple, per un contracte menor. Un contracte menor que no vull fer anunci de licitació, perquè ja sé a qui convidaré, puc tramitar totes aquestes actuacions fora de les eines de licitació electrònica, però vull utilitzar l'oferta telemàtica. Doncs podré generar l'espai de les eines de licitació electrònica, de l'oferta telemàtica, per exemple, sense haver de fer l'anunci de licitació prèvia, d'acord? Per exemple, per un contracte menor. I per tots els usuaris del GEC també estan treballant en que aquesta construcció de l'espai de licitació sense anunci pugui venir directament per integració des del GEC. Que jo pugui doncs, tenir un contracte menor al GEC i el pugui enviar cap a les eines de licita per tal d'utilitzar les eines de telemàtica sobre el que sigui el que pertoqui. Vale. Vale, la següent coseta que us volíem comentar era la possibilitat de tramitar els lots de manera independent. Per fer això, també tenia preparat un expedient amb diferents lots. A veure. Aquí, com podeu veure, tinc aquest expedient que té el lot 1 i el lot 2. El lot 1 s'ha publicat la seva formalització ja i el lot 2 s'ha quedat aturat a la fase d'avaluació. Vale? Aquesta impossibilitat que teníem abans de la plataforma 1 de poder doncs, que els lots tinguessin aquesta vida independent, ara sí que la teniu, no? Abans havien de fer doncs, publicar en la fase d'adjudicació, esperar la fase de formalització o que tots estiguessin adjudicats per poder passar la fase de formalització, etc. Ara ja podeu doncs, tramitar-los de manera independent. Quan entro als lots. Espera. Aquí. Quan accedeixo a l'última publicació, doncs, com puc veure, doncs, tinc un lot que està en la fase de formalització. El lot 1 ja el tinc a la fase de formalització. Com em puc moure entre els lots? Doncs amb aquest botó d'aquí de navegació entre fases.
La navegació entre fases, doncs jo podré anar a aquest altre lot, el lot 2, que el tinc en la fase d'expedient en avaluació. Aquí podria anar al lot 2, que està a la fase d'expedient en avaluació. D'acord? Les accions que puc fer en cadascun dels lots que tenim en fases diferents. Les accions són, puc fer un canvi de fase i el canvi de fase es fa sempre sobre aquell lot que està més avançat. És a dir, en aquest cas, canviaré la fase de l'expedient que està en formalització i podria publicar-li ja alguna publicació, alguna actuació que s'hagi fet en fase d'execució. I poder, per poder tramitar els lots que estan en fases anteriors, doncs he d'acudir a tramitar lots pendents. En el cas de que tingui diferents lots en diferents fases, el que sí que he de ser conscient és que no puc treballar amb els dos lots a la vegada. He de fer primer la publicació d'un lot i després la publicació d'un altre. No puc tenir els dos lots en esborrany. Si jo ara, en aquest cas, hagués de declarar desert el lot 2 i hagués de publicar alguna actuació en el lot 1, doncs hauria de fer primer una cosa, però publicaria la declaració de desert del lot 2. Una vegada que estigui publicada, aniria al lot 1 i faria la publicació que pertoqui en aquest altre lot. Vale. En el cas de, com us dèiem, entrant en concret en aquestes dues fases noves, la fase d'avaluació i fase d'execució. Són fases en les que, a diferència de les... i juntament amb la consulta preliminar, aquestes tres fases, consulta preliminar, expedient en avaluació i fase d'execució, en les que es poden fer diferents publicacions. Així com l'anunci de licitació és un, l'adjudicació és una i l'anunci de formalització és un, en aquestes altres fases es poden anar afegint informació. Això doncs, pel motiu doncs, que, clar, en una consulta preliminar s'han d'anar incorporant documents durant tota la consulta. En la fase d'avaluació hi ha N informació, N documents que s'han d'anar publicant i a la fase d'execució el mateix. Podria publicar diferents pròrrogues, modificacions, etc. Important també, les publicacions s'han de fer en el moment en el que ocorri el fet. És a dir, en la fase d'avaluació, doncs una vegada que ja tinc els membres de la mesa, doncs ja puc fer la publicació d'aquests membres de la mesa. Una vegada que he obert el sobre A, doncs ja puc publicar l'acta del sobre A, podré publicar la identitat dels licitadors que s'han presentat. Una vegada que obri el sobre B i tingui les puntuacions tècniques, doncs també podria fer-lo amb les seves actes, etc. No s'ha de esperar a l'últim moment per fer doncs, la publicació de la fase d'avaluació tota en una única publicació, en la que publico doncs, totes les actes, la identitat de les empreses licitadores amb la seva puntuació, etc. I poques hores després publico l'adjudicació. És a dir, m'he esperat a tenir ja l'adjudicació feta per publicar tota la informació també de l'expedient d'avaluació. Recordeu que per passar a la fase d'adjudicació, obligatòriament he de fer la publicació de l'avaluació. Bueno, doncs com dèiem, no, quan si jo pulso tramitar lots pendents, aquí em diu quin és l'únic lot pendent que tinc. Si tingués més d'un lot en aquesta fase d'avaluació, doncs permetria seleccionar tots o algun d'aquests lots únicament. Vale, en aquest cas, el que he fet doncs, és tramitat aquest expedient doncs, per canviar-lo de fase. Com us deia, en la fase d'avaluació, doncs, a part de tots els membres de la mesa que s'han de publicar, també s'ha de publicar la informació de les empreses licitadores i el quadre de puntuacions. En aquell cas, recordeu que per la
integració entre plataforma i les eines d'Elicita, hi ha la possibilitat de... Vaig a esborrar. Accepta. Vale, un momento, perquè aniré a l'expedient d'avaluació i us ensenyaré això. Vale? El que us deia, no? En l'expedient d'avaluació doncs, tinc tota la informació de les membres de la mesa. Important també, que no us havia comentat abans, tenim les dades generals de l'expedient i les dades específiques dels lots. No? En el cas de que hi hagi lots, hi haurà les dades concretes. En el cas de que no hi hagi lots, igualment també tindrem aquestes dades generals i aquestes dades de concretes, no? Dades específiques de l'expedient. Com a dades generals, en la fase d'avaluació únicament tenim doncs, els membres de la mesa, que hem d'incorporar doncs, els diferents càrrecs que hi ha. I com a dades específiques tenim les empreses licitadores. En el cas de que hi hagi sobre digital i licita, tindreu aquí el botó de poder importar la informació que hi hagi a l'espai de licitació. Aquí ja hi ha una publicació d'aquestes empreses licitadores. Jo podria fer una altra publicació incorporant doncs, les ofertes, l'oferta econòmica, la puntuació de les diferents ofertes, etc. I també la possibilitat d'annexar els diferents documents. Aquí tenim els documents dels actes de la mesa, els informes sobre les ofertes en curs en presumpció de normalitat, els informes d'avaluació i qualsevol altra documentació. Com us deia, aquí es poden anar fent publicacions amb el botó d'afegir informació. Jo afegeixo informació, crear... Em crea com si fos una esmena i aquí doncs, podria annexar, podria incloure doncs, l'oferta econòmica, per exemple, i podria publicar doncs, aquesta informació. Doncs, la oferta econòmica de l'empresa i també doncs, puc publicar N documents. Aquí ja tenia publicat un acte, doncs podria publicar una nova acta. També, com a novetat, recordeu-vos que tenim els botons de poder copiar documents entre lots, aquí en les actes, i també doncs, copiar informació entre lots, que després us explicarem. I per últim, aquí us volia comentar la diferència, o sigui, la necessitat de publicar ja tota aquesta informació en aquesta fase. Com sabeu, a la plataforma 1, tot això es publicava dins del tauler d'avisos. Actualment encara tenim el tauler d'avisos, que serveix doncs, per publicar doncs, aquella informació, per exemple, que voleu fer arribar als licitadors, etc., i que no està incorporada en cap de les fases, en cap dels camps que actualment estan dins de plataforma. Però és aquestes publicacions residuals. Les publicacions de les actuacions relacionades amb la mesa de contractació que abans es feien sempre al tauler d'avisos s'han de fer en aquest expedient en aquesta fase d'avaluació i les accions que es facin a la fase de formalització que també abans feien al tauler d'avisos ara s'han de fer en la seva fase que li pertoca. Quina és la fase per què li pertoca? Doncs és la... Espera, anem al lot 2. Perdoneu. Esborro aquesta esmena, aquesta la documentació que estava afegint, per tal de no fer la publicació d'esperar els 5 minuts. Vale? I si faig canvi de fase, com deia, canvi de fase sempre em canviarà l'última fase que tinc publicada. En aquest cas és el lot 1, que estava en formalització. Faig canvi de fase i m'aniré a la fase d'execució. Què publico en la fase d'execució? A la fase d'execució doncs, publico totes aquelles actuacions que s'han de
que obligatòriament hem de publicar el perfil a la plataforma i que actual i que anteriorment, com deien, no es publicava en el tauler d'avisos. Les publicacions que feu al perfil, la plataforma no és un gestor de contractes. Per tant, una vegada que l'expedient ja l'he formalitzat, no he de posar-lo en la fase d'execució. No, o sigui, la plataforma serveix per publicar aquelles actuacions que és necessari fer. Llavors, a la fase d'execució només hauré d'accedir en aquell cas que tingui la necessitat de fer una publicació. És a dir, tingui la necessitat de publicar una pròrroga, una modificació o altres actuacions que ara us ensenyaré. Si no tinc aquesta necessitat, no hauré d'entrar a l'execució i segurament doncs, no faré cap publicació fins al moment de liquidar l'expedient que publicaré la seva extinció. D'acord? Però si no és això, si no tinc la necessitat de fer cap pròrroga, etc., doncs no hauria hauria de deixar l'expedient tal com està en la fase de formalització, que és l'última publicació que s'ha fet de l'anunci de formalització. Vale, com deia, a l'execució doncs, tenim diferents publicacions que s'han de fer. Tenim les pròrrogues, tenim les modificacions, tenim altres actuacions d'execució i tenim les extincions. Dins d'altres actuacions d'execució, teniu aquestes que estan en aquest desplegable, que són APA, que són la subcontractació, la suspensió, la imposició de penalitats i les indemnitzacions. No són publicacions obligatòries, no estan recollides a la llei de contractes ni a la llei de transparència, però us recomanem que feu les publicacions en el cas de que succeeixin en el vostre expedient de contractació per tal de fomentar la transparència i per tal de tenir totes les dades i la documentació de l'expedient de contractació. Ai. Perdona. Vale. Us volia ensenyar en concret, us volia ensenyar una particularitat de les pròrrogues, una de les modificacions i de les extincions. De les pròrrogues us volia només indicar que dins de la pròrroga també teniu aquesta altra actuació, que en realitat no és una pròrroga, no s'està prorrogant el contracte, que és l'ampliació del termini d'execució. En el cas de que hi hagi una ampliació del termini d'execució, s'estableix en l'article 29.3, doncs aquesta ampliació la podeu informar dins d'aquest apartat de les pròrrogues. I també teniu la possibilitat de detallar en el cas de que feu una pròrroga excepcional per a continuació de la prestació de la regulada en l'article 29.4, també la podeu indicar en aquest apartat de les pròrrogues. D'acord? En quant a les modificacions, en quant a les modificacions, el que us volia explicar és que tenim dos tipus de modificacions per tal de publicar. Tenim les modificacions subjectives i les modificacions objectives. En el cas de que vulgui fer una modificació subjectiva, què entenem? No? Quina és l'actuació, la situació contractual que s'inclou dins d'aquest tipus? Doncs són aquestes dues. Són la bé una successió de contractista o bé una cessió del contracte. En el cas de que succeeixi durant la vida del vostre expedient, doncs ho podeu informar dins de les modificacions. En aquest cas, triant modificació subjectiva. I en el cas de que triï la modificació objectiva, doncs ja serien els típics casos que tots coneixeu, que serien doncs, aquells que estan prevista la modificació prevista en plecs i les modificacions no previstes en plecs, ja sigui per prestacions addicionals, circumstàncies imprevisibles o modificacions no substancials. D'acord? De manera obligatòria hauré marcar alguna d'aquestes modificacions i els camps que s'han d'incorporar tant les modificacions com les pròrrogues són uns camps mínims necessaris d'acord amb els annexos
en l'annex 3 de la llei, quant a les modificacions, la informació que s'ha de publicar en les modificacions. D'acord? Però és molt poca, és poca informació. En veritat, no, suposarà molta, molta feina en aquest cas. Vale, i com us deia, doncs, la última actuació amb la que hauríem de tancar el cicle de les publicacions d'aquest expedient, no? Que iniciaríem, com sabeu, amb l'anunci, podríem iniciar-lo amb el cas de consultes preliminars o amb una alerta futura, o si el més normal pot ser començar-lo doncs, publicant l'informe justificatiu de la necessitat d'aquest contracte i que el tancaríem doncs, amb l'extinció del propi contracte. No? I aquí ja tindríem l'opció de publicar l'extinció. En aquest cas teniu tant la possibilitat de publicar una extinció, ja sigui per compliment o per resolució. Els camps que s'han d'emplenar tots són molt pocs, el preu final, la data de resolució, la data de liquidació, diferents documents, i en el cas de resolució, doncs, simplement indicar quin és el motiu, la causa de la resolució i el mateix. Les quatre dades i quatre dates que necessaris per poder finalitzar la publicació, que, com us deia al principi, no és una publicació obligatòria, però que recomanem que les feu. I ja per últim, per anar acabant, només explicar-vos els canvis que tenim en les publicacions d'anul·lacions i de declaracions de desert. Com sabeu, anteriorment la declaració de desert sempre sempre s'havia de fer en la fase d'adjudicació. Deixeu-vos borrar això. Sempre havien d'arribar a la fase d'adjudicació per poder doncs, declarar desert el lot que hagi estat, tot i que potser havia estat declarat desert doncs, abans de, bueno, abans d'obrir les obres perquè no s'havia presentat cap oferta. Ara el que hem permès és que puguis doncs, declarar desert, publicar la situació de desert d'un lot en qualsevol moment a partir de que tens publicat l'anunci de licitació. D'aquesta manera, dins del botó d'accions, sempre tindrem el botó de crear anul·lació, declaració de desert, estan en el mateix calaix, com si diguéssim, seleccionar el lot que pertoqui i dins d'aquesta anul·lació, declaració de desert, perquè és com si diguéssim el mateix component tècnic, doncs tindria l'opció de marcar si es declara desert i també tindria la possibilitat de marcar si s'anul·la per resolució del tribunal, si s'ha fet la renúncia del contracte, si no s'ha decidit no adjudicar o no subscriure el contracte i també publicar el desistiment, que com sabeu, doncs aquests dos supòsits són d'obligatòria publicació d'acord amb l'article 63. En el cas de que establiu el desistiment de la licitació o la seva renúncia, doncs heu d'acudir a aquest botó i publicar-lo. I amb la necessitat de publicar-la en qualsevol moment. No cal arribar a la fase d'adjudicació. Aquest canvi de sistemàtica entre plataforma 1 i plataforma 2 en el cas de les declaracions de desert ha comportat que a plataforma 2 no s'hagin traslladat a l'eina de gestió, no s'hagin traslladat aquells lots deserts, que s'hagin declarat deserts, a plataforma 1. També és una casuística, una incidència, uns dubtes que sobretot al principi de sortida de la posada en marxa de la plataforma, doncs ens fèieu arribar de que no trobàveu aquell lot, doncs un expedient, faltaven tres lots, eren els lots que estaven deserts, que els podeu consultar a través
del portal, perquè ja sí que està tota la informació que s'ha fet de tot l'expedient, però que a l'eina de gestió no es van traslladar per aquest canvi de funcionament tècnic i que perquè realment ja estava declarat desert, en principi no s'havia de fer cap tipus d'actuació sobre aquest expedient. Doncs no sé si més o menys estic sobre l'horari que tenia previst. Jo finalitzaria aquí la meva part i li donaria pas a la Montse Gálvez per tal de que ella ens expliqui també amb molt de detall altres temes que suposen també molts dubtes i consultes per part vostra i també una miqueta d'explicar quines han estat les novetats que s'han dut a terme des de la posada en marxa i quines són les properes funcionalitats que es posaran en marxa a partir del 2024. Gràcies a vosaltres i Montse, endavant. Moltes gràcies, Josep. Doncs, com us comentava, el Josep, continuem amb la sessió aquest matí comentant sobretot i fent incís en aquells temes que hem identificat que són de consultes més freqüents per part vostra, d'acord? També farem una pinzellada sobre les novetats incorporades des de la posada en marxa. Parlarem d'alguna manera un abans de les noves funcionalitats que s'està treballant i finalment farem un repàs de la disponibilitat de materials d'ajuda i suport per seguir endavant amb aquesta presentació. Compartiré d'entrada la presentació i aniré entrant a l'eina en determinats moments on puguem considerar que és més profitós poder veure com s'informen les dades des de l'eina. D'acord? Doncs, com dèiem, comencem per... No és, bàsicament és un recordatori, no una novetat. El multidioma és una funcionalitat que ja teníem implementada en la plataforma anterior, que sabeu que teniu a la vostra disposició la possibilitat de publicar els anuncis en els quatre idiomes, en català, castellà, anglès i aranès. I ara us explicarem com s'ha de fer perquè us quedi una miqueta més clar en aquells casos que ho necessiteu. Vosaltres heu d'informar l'anunci de licitació en la versió catalana i en aquesta pestanya de l'esquerra teniu la possibilitat d'informar els diferents idiomes en els que voldríeu publicar, si fos el cas, l'anunci. D'acord? En aquest botó tindreu un desplegable on podreu veure quina de la part del català teniu informat i ens deixaria veure també altres versions que hagin estat ja informades en el text. Recordar que el que heu de traduir, de fet, és el text, perquè totes les etiquetes i desplegables que formen part de l'eina doncs, ja queden traduïdes automàticament. D'acord? Doncs veiem ja dins de l'eina de gestió aquest expedient que teníem, el tenim preparat amb una part que podem veure aquí, per exemple, aquest camp que és editable, el tenim en català. Com us he comentat, nosaltres ara volem fer la versió castellana. Anem al desplegable que tenim a l'esquerra i marquem el castellà. D'acord? Aquí emplenaríem amb la versió castellana la part de traducció i amb aquest botó podeu consultar què havíeu escrit a la part catalana. Una mica és una ajuda per tal que vosaltres pugueu editar aquí en la versió castellana el que hi ha en la versió catalana, d'acord? I així ho podeu fer en els quatre idiomes. Com es veu després això a la plataforma, no? Doncs veiem... Disculpeu. Veiem a la part del portal com es veurà això. Tenim preparats alguns anuncis a l'entorn de proves. Esperem que funcioni bé. D'acord. Doncs, disculpa. No estic compartint, llavors.
tampoc. No puc compartir, no puc compartir l'eina. Continuo amb la presentació, d'acord? Bé, doncs el que us volia mostrar, de fet, ho teníem recollit a la presentació, justament pel plan B. Llavors, veureu que vosaltres el que heu d'emplenar són les dades que siguin editables i també podeu incorporar els documents en format de l'altre idioma. Per tant, podríem veure aquí com tenim publicada la versió catalana i aquí tenim publicada la versió castellana. D'acord? Un altre dels temes que ens arriben encara, setmanalment tenim encara peticions sobre el tema del compliment del deure de transparència i l'entroncament amb la normativa de dades personals a la plataforma, no? Sabeu que teniu a la plataforma dues funcionalitats que us ajuden a donar compliment a aquesta normativa, que és l'anonimització del NIF de persona física que es fa de manera automàtica, tant en el cas de la publicació agregada com en la publicació individual. Vosaltres, a diferència de la plataforma anterior, no heu de posar asteriscos ni cap emmascarament del NIF, sinó que l'heu d'emplenar amb totes les dades i és la plataforma qui automàticament, quan mostra aquesta publicació en el portal, deixa l'asterisc emmarcat. D'acord? Una altra funcionalitat que tenim disponible a plataforma és l'eliminació de la signatura digital dels documents. En aquest cas són documents PDF. D'acord? Altre tipus de documents com Word o CIPS no elimina la signatura, sinó que haureu de fer-ho vosaltres de manera manual. Llavors, el funcionament és que quan la plataforma identifica que els documents PDF es contenen una signatura digital, genera una còpia sense la signatura i és aquesta còpia la que es publica i així evitem mostrar aquesta informació susceptible de ser protegida a la part pública de la plataforma. Aquí també volia fer incís que aquestes funcionalitats no eliminen dades que puguin constar en els documents. Sempre heu de fer vosaltres la revisió i, en tot cas, marcar-les perquè no siguin visibles o bé ja no posar-les, no? Sabeu que teniu aquesta possibilitat també. Fer una mica la lectura d'aquests documents per identificar aquelles parts que no han de ser visibles. Inclús teniu en compte, per exemple, que la signatura manuscrita al costat de nom i cognoms també la normativa de protecció de dades la considera una dada susceptible de protecció. Per tant, en la línia que deia la Gemma d'intentar que les publicacions siguin el més exactes i exhaustives possibles, mirar de revisar aquests detalls perquè, com us comentava, continuem tenint cada setmana peticions per poder eliminar aquests documents que contenen dades personals o confidencials. Què faig, no? Si m'equivoco i publico un document o hi ha dades de caràcter personal o confidencials de l'oferta? Doncs el que heu d'obrir és un tiquet al SauTic, en el cas de les entitats de la Generalitat, o bé al suport del Consorci OOC, en el cas d'entitats d'administració local i universitats. D'acord? Una altra de les funcionalitats que tenim disponibles és la previsualització de les publicacions. Aquesta funcionalitat ens serveix perquè just abans de publicar podem generar una pàgina que ens mostra tots els camps i la llista de documents que hem preparat per publicar. A diferència de la plataforma anterior, en aquesta nova plataforma, aquest document o aquesta pàgina es genera un cop ja hem fet l'acció de publicar. Per tant, heu de tenir previsió, si és que realment voleu fer la revisió, d'intentar que la data planificada de publicació tingui una mica de marge que us deixi fer la revisió completa. D'acord? Veieu aquí la botonera d'accions. Un cop ja hem enviat el document a publicar, veieu que l'estat és en publicació, ja podrem previsualitzar aquesta pàgina. D'acord? Què
què més comentar-vos? Doncs, respecte a la racionalització de la contractació, com a novetat en a la plataforma, indicar-vos que s'ha canviat el disseny. Això ho hem comentat en algunes altres sessions. Per poder evitar possibles errors que es produïen en la plataforma anterior, doncs disposem d'aquest apartat específic per poder indicar la racionalització de la contractació. Aquí, un cop es desplegui o es marqui cada un dels sistemes o dels contractes, doncs les opcions que vosaltres veureu seran unes o altres. Els acords marc, quan seleccioneu l'acord marc, doncs, recordeu que també hi feu la publicació, quedarà automàticament publicat en l'espai del perfil de contractant corresponent. Això ho veurem una miqueta més endavant, d'acord? Aquestes dades que heu d'anar emplenant són les que anireu trobant dins del gestor de publicacions. Si un cop tingueu la publicació, llavors serà quan quedarà en aquells que són vigents, publicat automàticament en l'espai del perfil del contractant. D'acord? Què passa amb els basats en acord marc? Doncs tenim els basats en acord marc que requereixen una nova licitació. Si accediu a les eines, si voleu fer ús de les eines de licitació electrònica per demanar la presentació d'ofertes, teniu aquesta possibilitat. També teniu la funcionalitat d'accés exclusiu. Ja sabeu que és una funcionalitat en la qual l'anunci es crea però no és visible i només es genera una URL per enviar a les empreses que vosaltres indiqueu. També podreu fer ús del mòdul de notificacions i comunicacions electròniques i podreu fer la publicació de l'adjudicació. En el cas de que sigui un basat sense nova licitació, teniu la possibilitat de publicar l'adjudicació de manera agregada i trimestral. Recordeu que la llei de contractes estableix que la publicació ha de ser dins dels 30 dies a la fi de cada trimestre. D'acord? De la mateixa manera que amb els contractes menors, com ens ha comentat el Josep, doncs podeu marcar que la publicació és agregada i publicar directament la fase de l'adjudicació. És a dir, també fer-vos recordatori que si la publicació de l'adjudicació o qualsevol altra que sigui susceptible de fer publicació agregada es fa de manera individual, no s'ha d'incloure en la publicació agregada. També dins dels sistemes dinàmics de racionalització, a la plataforma podem donar publicitat al sistema dinàmic d'adquisició. En aquest cas, en seleccionar aquesta opció només ens permetrà habilitar el procediment restringit d'acord amb les normes que estableix la llei de contractes, no?, per la implementació d'aquests sistemes. El termini de presentació d'ofertes que s'ha d'indicar és el de la durada del sistema dinàmic i habilitarem la presentació telemàtica d'ofertes per tal que es puguin anar obrint i valorant a mesura que es van rebent. I també, igual que els acords marc, quedaran publicats a la pàgina principal del perfil del contractant tots aquells que siguin vigents. Respecte dels contractes específics, d'acord amb el que estableix la llei de contractes, recordeu que els que es vulguin adjudicar en el marc d'un sistema dinàmic han de ser objecte de licitació. Llavors, han de tenir els seus espais virtuals de licitació propi i el més idoni seria, el que teniu previst és habilitar l'accés exclusiu per poder invitar aquelles empreses que prèviament han estat admeses al sistema dinàmic, d'acord? I la publicació s'ha de publicar trimestralment, l'adjudicació, dins els 30 dies també següents a la fi de cada trimestre i també la plataforma permet fer-ho de manera agregada. Com a novetats incorporades després de la posada en marxa de la plataforma, en la part del perfil del contractant tenim aquest espai on es recullen tots aquells sistemes de racionalització vigent, tant siguin sistemes dinàmics com els acords marc. Continuem amb les novetats incorporades després de la posada en marxa de la plataforma i recordeu que teniu ja de manera obligatòria
en l'apartat d'empreses licitadores i en les fases d'avaluació i d'adjudicació l'obligatorietat d'indicar si el tipus d'empresa és PIME o no PIME. Aquest camp s'ha incorporat per tal de poder articular els indicadors de seguiments de la contractació pública que necessiten i d'alguna manera conèixer la participació de les PIME en aquestes licitacions. D'acord? Abans ho ha comentat el Pepe, en el cas de la informació de les empreses licitadores, es pot recuperar la informació que les empreses han indicat en el formulari d'inscripció, que és aquest d'aquí, a l'hora d'inscriure's per presentar l'oferta. Llavors, vosaltres, clicant aquest botó de recuperar de les empreses licitadores, podeu recuperar aquest camp que ha informat la mateixa empresa. Només recordar que si teniu prèviament aquí dades informades en la taula de les empreses licitadores, si feu importació, us quedarà matxacat. O sigui, deu tenir la precaució de recuperar primer, les empreses, si és el cas, recuperar primer doncs, les empreses licitadores i després anar acabant d'emplenar els camps que siguin requerits. D'acord? Una altra nova funcionalitat que s'ha implementat en la línia de millora de la usabilitat de l'eina és que aquelles dades que ja estan informades en la pestanya de dades generals de l'expedient no calgui replicar-les en les dades específiques. És a dir, que d'aquesta manera només caldrà que informeu les dades una sola vegada. D'acord? Una altra de les funcionalitats o bueno, una altra de les correccions que s'ha fet és que el peu de recurs en la fase de formalització passa a ser opcional, ja que la formalització només és susceptible de ser impugnada mitjançant recurs especial en determinats casos. Per tant, es deixa obert a que es pugui informar o deixar en blanc. D'acord? Altres novetats incorporades que el Josep ja n'ha fet esment és la nova URL pels acrònims que es genera en el perfil del contractant. Aquesta adreça curta us serveix per posar en pàgines web o en els plecs i que permet doncs, que sigui més entendible i no sortir el xurro, diguéssim, de l'HTTPS. En aquest cas, redirigeix a l'anterior. Per tant, si teníeu algun espai dels vostres webs o d'algun document que teníeu incorporat l'acrònim que feia referència al gencat.cat, a la contractació pública gencat.cat, en principi ha de quedar redireccionat, si no ens ho feu saber. D'acord? Bueno, el Josep ja us ho ha explicat, no? com es defineix l'acrònim. Heu d'entrar en les tasques de l'administrador i des de l'espai de funcions comunes podeu definir aquest acrònim, que el valida, és a dir, sempre validarà que no n'hi hagi un d'igual. D'acord? Un altre tema lligat a la usabilitat, a la línia de treball d'usabilitat i ergonomia, és el poder copiar els lots al gestor de publicacions. En aquesta acció sempre heu de recordar que copiarà tot el que hi ha al lot origen. Per tant, que si en el lot que voleu copiar hi ha alguna informació, quedarà actualitzada. Val? Veieu que des de la pestanya de dades específiques s'habilita aquest botó de copiar entre lots i aquí podeu seleccionar els lots en els que voleu que sigui copiada la informació. Seguint amb aquesta línia de treball que és paral·lela, no? a totes les tasques que estem duent a terme, una mica per garantir que tota la usabilitat i l'ergonomia de l'eina és la que ha de ser i que us ajudi a vosaltres a fer a tenir una feina més eficient i més menys repetitiva i aprofitar i només considerar una dada única, no? Doncs aprofitar i també la part d'execució podeu copiar les actuacions d'execució entre els lots. Veureu que es genera en aquestes actuacions que abans hem vist amb el Josep un botó que és per copiar la pròrroga en el cas que hi hagi lots. I aquí podeu
copiar-la sempre que es puguin editar. Una altra de les novetats incorporades a la posada en marxa de la plataforma és el canvi en els contractes d'obres amb valor estimat igual o superior a 500.000 euros. El camp de classificació empresarial ha deixat de ser obligatori i s'ha incorporat un avís d'acord amb el que estableix l'article 77 de la Llei de Contractes. D'acord? També s'ha incorporat la possibilitat de pujar plantilla en format XLX, que fins ara només teníem, fins fa uns mesos, perquè això fa un temps que s'ha incorporat, el format XSL. D'acord? Un altre dels temes que s'ha incorporat és l'indicador de quan una central de compres actua com a central de compres o com a òrgan de contractació. En les dades bàsiques trobeu aquest botó i podeu identificar aquest tipus de licitació. Aquest indicador també es visualitza en el portal, és a dir, que quan es publica tota la informació de l'anunci, també s'indica i queda visible si l'òrgan de contractació, que és central de compres, hi actua o no actua com a central de compres. Un altre tema important també que hem incorporat. Recordeu que, degut al canvi normatiu, s'ha canviat el model de les publicacions. I ara molta de la informació que abans teníem a la adjudicació ha passat a la formalització. De tota manera, s'ha identificat la necessitat d'incorporar nous camps a la fase d'adjudicació, d'acord? I quan creem la fase, aquests camps quedaran informats si ja ho estaven. Llavors, dades noves que trobareu de les dades generals, doncs aquestes que estem veient, no? El valor estimat del contracte, el pressupost base de licitació i l'indicador està finançat amb fons europeus. Respecte a les dades específiques, trobarem el valor estimat del contracte, el pressupost base de licitació, el codi TPB, el lloc d'execució, la durada del contracte, la reserva social i criteris d'adjudicació. És probable que en un futur anem revisant aquestes dades. Per tant, serà un tema que de moment està fixat així, però pot ser que canviï en algun moment. Ja se us anirà informant. Què més hem incorporat? Doncs un nou procediment, el procediment d'adjudicacions directes no menors per recollir aquesta tipologia de contractes que no són menors i que tenen règims especials. Quan cliqueu a la tipologia en el desplegable, haureu de triar a quina tipologia i a quina normativa fa referència a aquest contracte. Altres novetats que s'han incorporat. Una que era molt esperada, no? Era l'exportació dels resultats de les cerques a la part pública de la plataforma. Doncs ja està disponible, ja fa uns mesos, la possibilitat de descarregar els resultats de les cerques en pàgines de 500 resultats cadascuna. En el cas que tinguem més de 500 resultats, haureu d'anar seleccionant la pàgina corresponent, és a dir, aquesta part d'aquí. D'acord? Recordeu que també amb les agregades també hi ha la possibilitat de fer descàrrega d'Excel des de la part pública de la plataforma. Altres novetats que s'han incorporat, no?, després del 27 de febrer. Doncs una mica aquesta funcionalitat d'alguna manera és l'última pota de tot el projecte de transformació tecnològica i funcional de la plataforma. Si ens remuntem, ja fa uns anys, crec que va ser justament el novembre del 2020, que vam fer aquesta presentació del projecte de transformació de la plataforma, ja es parlava d'una última fase de poder construir un nou web service, o sigui, un nou servei web per a aquells gestors d'expedients que estan integrats amb la plataforma. Com nosaltres a la Generalitat tenim el GEC, hi ha altres entitats que tenen el seu propi gestor també i integrat amb la plataforma.
Doncs ja tenim en funcionament per la part de GEC des del mes d'agost d'aquest any. L'equip de GEC ja es va fer una difusió i comunicació molt exhaustiva d'aquesta posada en funcionament. Es va enviar comunicat i es va fer un taller sobre aquestes novetats. El teniu disponible en l'espai de formació del GEC. Val? En el cas del GEC, en aquesta primera ha estat una primera fase d'integració, ja que hi ha camps que plataforma, com hem vist, ha anat afegint, com per exemple aquests de la fase d'adjudicació, que no estan implementats en aquesta interfície del GEC i plataforma, sinó que ho estaran en un futur. Llavors, fins que no estiguin implementats de manera completa tots aquests camps, heu de tenir en compte que heu d'informar-los directament a la plataforma. De fet, aquesta integració de la plataforma no és automàtica, com ja sabeu. O sigui, és a dir, un cop vosaltres feu la tasca d'enviament a plataforma, l'expedient queda en esborrany i vosaltres l'heu de revisar i validar i posteriorment publicar. És a dir, que és una tasca prèvia que heu de fer i que pot ajudar a garantir doncs, que les dades publicades siguin el més exactes possible. Tenim també el Consorci AOC, que està treballant en aquesta integració. Com sabeu, el Consorci AOC és l'entitat que ens acompanya en tota la implementació dels serveis de contractació electrònica en el món local i universitats. Crec que avui, en aquesta sessió, tenim algunes persones que són de les universitats. Per tant, comentar que en el cas de l'àmbit d'universitats és el Consorci AOC qui pilota aquesta integració amb la plataforma. Ells ja tenen el seu hub ja en funcionament i crec que és l'Ajuntament de Barcelona que ja està, no sé si en pilotatge o ja ha començat a fer algun enviament. D'acord? Altres entitats que estan integrades, com poden ser la Corporació Infracat, ja han iniciat el projecte aquest mes, ja han fet ja els primers kick-offs, i ens resta pendent alguna altra entitat, com Ferrocarrils X, doncs hem de pendents de calendari. Aquesta tasca d'integrar-se amb el nou servei web ha de finalitzar a finals de març i a partir del mes d'abril del 2024 ja s'obrirà a nous sistemes integradors, és a dir, noves entitats que vulguin integrar-se. D'acord? Una altra integració que ja us ha explicat, us ha comentat la Gemma i, bueno, d'alguna manera ja fa temps que estem treballant amb la idea aquesta d'intentar implementar aquest sistema automatitzat de contractes entre les dues aplicacions i així evitar duplicitat de tasques i també eliminar tasques manuals, perquè de vegades això també fa que hi hagi més errors, no? Ja estem treballant en aquesta definició. Ara mateix estem treballant en una primera fase, que la data prevista de posada en funcionament ja serà el 2024. Vist, o sigui, l'impacte que tindrà aquesta nova integració, anirem enviant comunicats i es faran les accions de gestió del canvi necessàries perquè funcioni de manera correcta. De tota manera, tenim en compte que ara mateix, per la part de la Generalitat, és el GEC qui està integrat amb l'RPC. Per tant, de moment, aquesta integració GEC-RPC es manté i per a aquestes entitats que no disposen de gestor integrat amb la plataforma, doncs podran enviar des de la plataforma la informació que requereix el Registre Públic de Contractes, introduint les dades i els documents una única vegada. Al llarg de la implementació d'aquesta nova funcionalitat anirem arribant al detall de com quedarà aquesta integració. D'acord? Com a propera funcionalitat, tot i que no us toca tan directament, també us volíem explicar que properament ja tindrem disponible el nou espai per a empreses licitadores. El que teníem a la plataforma 1 era el perfil de licitador, doncs ara tindrem un nou espai a les empreses licitadores, que com sabeu és un,
un conjunt de serveis que s'hi adrecen i els faciliten una sèrie d'eines per gestionar els seus expedients, per col·laborar i comunicar-se entre empreses licitadores, per fomentar la col·laboració i també per a la millora de la innovació, no? Hi ha tota una sèrie de funcionalitats i facilitats dins d'aquest espai que ajudaran a les empreses a treballar en aquest àmbit de la contractació pública. Ara mateix estem treballant en una primera fase inicial en les que les empreses es trobaran amb les dades, amb la informació de les persones de contacte i podran fer la gestió de les seves licitacions i les seves ofertes. Aquesta és la primera fase d'aquesta funcionalitat, que és la que tindrem de manera més immediata. Estem treballant ja en una segona fase, que és una ampliació funcional, que sí que ja aportarà més aquest caràcter de col·laboratiu entre les empreses, no? Doncs recordeu que també hi havia un punt de trobada entre les empreses es poden identificar per poder col·laborar amb expedients determinats, o també un tema nou que s'incorporarà és que podran fer la gestió de les seves subscripcions al Servei General de Plataforma des del perfil del licitador. D'acord? Altres funcionalitats en les que estem treballant. Aquestes les deixem apuntades només, per no arribar tan al detall i no fer tan farragosa aquesta presentació. Però que sapigueu que estem treballant, a part de totes les millores i correctius i aquesta línia d'usabilitat que us estava dient que estem treballant, tenim altres evolutius en els que estem treballant, com ara serà de consultes i llistats, on podreu disposar d'eines per poder fer explotació de dades de la plataforma. Un altre dels, des del back office, és un altre dels temes en què hem de començar a treballar és la gestió dels històrics de plataforma. Ja us ho ha comentat el Josep que no és, la plataforma no és un repositori de documents, sinó que té la seva funcionalitat de donar publicitat a les publicacions, a la informació de la contractació, però que lligats a tot el tema de polítiques d'arxiu i de visibilitat dels documents que venen determinats per la normativa de transparència i de contractes, es farà tot un treball sobre la gestió dels històrics, però això ja us anirà arribant, eh? Això us anirem avisant perquè, com ella ha comentat, es aniran esborrant expedients que estan publicats a la plataforma, si no recordo malament, des dels que tenim segur des de l'any 2015 que va entrar en vigor la llei de transparència. Per tant, s'ha de fer una tasca exhaustiva per poder, d'alguna manera, destriar aquests documents que poden deixar de ser públics a la plataforma. També s'implementarà una eina per recollir la informació de les persones usuàries, d'alguna manera similar a la My Opinion que teniu ara en el GEC. Aquesta informació per nosaltres és vital perquè ens ajuda a donar compte, no, de l'evolució de les eines i d'alguna manera fer aquesta avaluació que ens demanen també per poder garantir, doncs, que les coses estan ben fetes, no? Una altra de les funcionalitats que tindreu disponible serà la configuració directa de noves licitacions amb les eines de Licita, que ja us ha comentat també el PP, posant l'exemple del menor, i després també el GEC haurà de construir la seva part. També tenim en full de ruta la construcció del formulari per a la generació automàtica del DEUC. Això comportarà que és una sèrie de fases per poder implementar aquesta funcionalitat. D'entrada, el que es farà serà la construcció del formulari. Com us he dit, ja us anirem informant respecte de l'avanç d'aquestes funcionalitats. I també tindrem, aquesta ja és una part de funcions comunes, la possibilitat de fer enviaments massius de correus electrònics, que també veurem fins a quin nivell de rols es pot implementar, no? És un tema que ens pot ajudar molt a fer comunicacions i a fer, doncs, avisos massius als usuaris.
Després també us volia esmentar, tot i que no és una integració en plataforma, com ha dit la Gemma, sinó és la integració amb les eines de licitació electrònica de l'Enotum, que és una demanda que ens havíeu fet reiteradament, no? De poder, poder fer un únic enviament quan prepareu el requeriment i llavors que llanci també la notificació electrònica. D'acord? Això ho trobareu molt ben explicat a la presentació que va fer la Cecília i la setmana passada i que la Gemma ja us ha comentat on la teniu disponible, tant a l'espai de l'escola com a al web de contractació pública. Ja per finalitzar, m'hagués agradat ensenyar-ho en directe, però no sé quin problema tinc que no... Ho intento quan acabi, en tot cas. És l'accés als materials d'ajuda. També, sí. Sí, us faig, un repàs ràpid i intentem entrar directament a l'espai d'ajuda de l'eina, d'acord? Recordeu que des del, en el cas dels usuaris del gestor de publicacions, podeu accedir des del botó d'ajuda. Aquí, quan cliqueu al botó d'ajuda, en funció del rol amb el que accediu i de l'àmbit al qual pertanyeu, aquí, aquesta pantalla, s'obrirà un o altre contingut. Recordar que l'àmbit d'universitats i d'administració local tenen un espai de consulta i de suport específic. I en el cas de la Generalitat tenim el que anomenem l'espai de formació de PSDP i Elicita. Ara provarem d'entrar. D'acord? Aquest espai teniu molta informació i es va fer un treball exhaustiu també, que també va ser conjunt amb el Consorci EOC, per poder sortir amb tot el material possible i que ho tinguéssiu a l'abast i molt fàcil, no? Teniu vídeos formatius que són autoformatius, teniu els manuals, teniu tota la informació de tallers, de sessions, també teniu el document de recomanacions que ha comentat la Gemma, és a dir, que és una recopilació d'ajuda tant de materials com de manuals, de vídeos i també de preguntes freqüents que teniu disponible, només entreu en el botó d'ajuda del gestor de publicacions. En el cas de les persones usuàries dels òrgans de contractació de l'àmbit de l'administració local i universitats, com us deia, tenen un portal propi, que és aquest del Consorci EOC. Accés als materials de suport per a les empreses. Això és un botó que teniu a la part pública de la plataforma, on ens indica que podeu accedir en aquest espai. És molt complet, també. Tenen vídeos, tenen licitacions de prova, tenen totes les qüestions tècniques i tenen tots els manuals que requereixen. D'acord? Temes de suport. Doncs també teniu dins del botó, del mateix botó de suport, teniu totes les dades d'on us heu d'adreçar els òrgans de contractació, diferenciant l'àmbit, com torno a repetir. Generalitat, organismes independents i estatutaris i altres ens, teniu el SAUTIC. I si sou òrgans de contractació d'administració local o de l'àmbit universitari, us heu d'adreçar al suport del Consorci EOC. Per qualsevol altra consulta, i si teniu qualsevol consulta jurídica, sabeu que podeu enviar un correu electrònic a la nostra bústia de la Junta. D'acord? Ajuda a l'empresa. Si el suport a l'empresa és únic, amb independència de que la licitació sigui de l'àmbit local, de l'àmbit universitari o de la Generalitat. És a dir, que quan l'empresa s'adreça demanant suport, ha de ser el SAUTIC i ho fa de manera única. No cal tenir en compte en quin àmbit s'ha publicat la licitació. Llavors, jo ara, si us sembla, deixo de compartir i voldria intentar entrar a la part aquesta de... No es veu, no, Pepe? Espera. Aquí. Ara. No? Ara sí. Estic aquí en el navegador. Ara sí, no? Vale. Llavors.
Com us deia, ara estem ja a l'eina del gestor de publicacions. Estem ja com si fóssim usuaris de la plataforma. En funció del rol amb el que us heu identificat, que això sabeu que ho teniu aquí disponible, ho heu vist també abans quan el Josep ha fet els canvis. Jo ara mateix estic com a validadora d'economia, estic a l'entorn de proves, per això. Provaré a l'entorn de producció, perquè de vegades aquí el... Un segon, Ara. D'acord. Ja estic a l'entorn de producció i entro com a usuari d'un òrgan de contractació. No com a administrador, sinó com a... M'haig d'identificar. D'acord, ja estem a la pàgina principal. Si cliquem al botó d'ajuda, jo ara estic a àmbit Generalitat, d'acord? Aquí ens surt aquest enllaç al Moodle, que és l'espai aquest de formació que us comentava, on és un espai autenticat. Setmanalment es fa una càrrega dels usuaris nous de plataforma. Si en qualsevol moment voleu accedir i no podeu, feu un correu bé a la bústia de la Junta o a l'oficina de projectes, d'acord? Bé, doncs aquí trobareu el curs d'Elicita. Com us deia, teniu tot aquest espai on podeu trobar tota la informació i tota la documentació que necessiteu, d'acord? Totes les presentacions que s'han anat fent, tots els manuals. I teniu també aquests vídeos formatius, que són autoformatius. Us poso una... No sé si es veurà ara. Es veu? Val. Veieu? Aquí heu d'anar passant pantalles, emplenant les pantalles fins a acabar la funcionalitat, d'acord? Llavors, en el cas que sou una entitat d'universitats, com avui és el cas que tenim aquí, persones que han assistit a la sessió, veureu que és diferent. O sigui, en funció del rol i de l'àmbit al qual pertanyeu, els accessos que teniu aquí són diferents. D'acord? Teniu aquí l'enllaç de suport, teniu aquí també tots els manuals. Bueno, això ja vosaltres ho coneixeu millor que nosaltres. Val? Després, també us volia ensenyar el que estàvem dient del botó de suport, on trobeu el material per les empreses. Teniu tota aquesta pàgina amb el material de les empreses. Teniu les dades del suport. Ara em fa descarregar. Bueno, us he ensenyat abans en pantalla. També teniu l'accés al registre d'incidències, que sabeu que es van informant tots aquells supòsits i incidències que es van produint a la plataforma i eines de licitació electrònica. I recordar-vos també que en el peu de la part pública de la plataforma teniu altres enllaços també interessants, com ara doncs, el mateix web de contractació pública, a l'espai de la Junta Consultiva, teniu també el portal de dades obertes i també teniu aquí materials d'ajuda per als integradors que hem comentat abans, no? Que són aquells sistemes d'informació que s'han d'anar integrant o que es volen integrar amb la plataforma, d'acord? Doncs molt bé, fins aquí la meva part de la presentació. Espero que hagi estat profitosa i crec que anem en temps, no?, per poder fer tot l'espai de les preguntes. Doncs deixo de compartir la presentació.
Doncs, si us sembla, començarem amb la resposta de les preguntes que han fet algunes de les gairebé 200 persones que s'han pogut connectar avui. La primera és: la separació i gestió de lots és una de les principals novetats, encara que no és possible configurar lots amb diferents sobres. És una pregunta de sobre digital. És correcta aquesta afirmació? Perdona, Pepe, no et sentim, estàs en mute. Disculpeu, disculpeu. Gràcies, Albert. No, l'única limitació que hi ha és que no es poden crear lots amb un únic sobre i lots amb més sobres. És a dir, el sobre únic està dissenyat com a expedient amb sobre únic. Aquesta és la limitació que existeix, però per poder fer lots amb diversos sobres, sí que hi ha la possibilitat. La limitació és amb el sobre únic. Val. La següent és: per on s'accedeix al mòdul de funcions comunes? Vale, o sigui, en principi l'accés al mòdul de funcions comunes és transparent per vosaltres. Com heu vist abans, jo no des de la mateixa plataforma m'ha redirigit cap a aquest mòdul. Si voleu, dins de, o si no, bueno, en la mateixa presentació que us donarem amb la sessió d'avui, teniu aquest enllaç. És dins de les dades, dins de l'accés de l'administrador d'òrgan, pot accedir a un enllaç que diu altres dades generals, i a partir d'aquí accedeixes a aquesta aplicació nova, que és de funcions comunes. S'obre una finestra, una pestanya nova, amb la nova aplicació, però que, com us dic, és transparent per vosaltres. O sigui, entres en aquesta nova aplicació directament des de plataforma. Potser en algun moment t'hauràs de tornar a logar per temes aquests de Gcard, però en principi inclús no t'hauries de logar i entraries directament a l'apartat de funcions comunes aquestes, on teniu, com dèiem, les altres dades generals de l'expedient, i de l'expedient no, del perfil propi de l'òrgan de contractació. La següent és: quan la descàrrega de les evidències en format zip estigui vigent, no caldrà anar guardant cada vegada que es faci, sinó que sortirà tot alhora? I relacionada amb aquesta pregunta, quan estaran disponibles les evidències en format zip a la plataforma? Vale. Sí, he vist en les consultes que és una consulta que s'anava repetint, i les evidències en format zip ja existeixen. Passa que ha canviat el sistema. És a dir, si voleu, jo la tenia aquí preparat, i si voleu us compartim un moment la pantalla. A veure si la trobo. Un segon. Un segon, disculpeu. Vale. I us ensenyo com es descarreguen les evidències, com hem fet abans. Les evidències de format zip existeixen, ja. Una altra cosa és que la informació que hi ha dins del zip no és la mateixa informació que hi havia anteriorment, que potser és el que us esteu indicant. Abans, en el zip que tu et descarregaves, hi havia també un document en PDF, que no era una altra cosa que una captura de pantalla de la publicació per tal de fer-la més entendible. Però era una captura de pantalla sense cap tipus de validesa jurídica. La validesa jurídica, la evidència tècnica de la publicació era l'arxiu XML que hi havia dins d'aquest zip. Ara fem el mateix. També hi ha un zip en el que hi ha les evidències tècniques, però no està aquest document en PDF, perquè era realment irrellevant. Jo, per descarregar-me les evidències, vaig a informació d'expedient, informació relativa a l'expedient. Aquí dic sol·licitar la descàrrega, com deien, sense incloure els documents. Aquí sí que és cert que en principi, el que ara fem
és que ja està ja es pot descarregar, és que ara l'arxiu zip, que ara no sé si el podrem veure quan me'l descarregui, a veure si tenim sort i es veu. No es veu, perquè no estic compartint aquesta pantalla. Disculpeu un moment, perquè m'interessa que el veieu. Vale. I ara comparteixo això. Vale. Vale. M'ha descarregat la publicació. En aquest cas, descarreguen les evidències completes de totes les publicacions. En aquest cas, era una publicació que només tenia feta fins ara la publicació de l'anunci i licitació, i per aquest motiu només hi ha la carpeta de l'anunci i licitació. Però si jo fes la descàrrega de la informació en la fase de formalització, aquí em trobaria les diferents carpetes, la de l'anunci i licitació, la de l'avaluació, la de l'adjudicació i la de la formalització. De cara a properes evolutius, el que volem és que si jo em descarrego la publicació de la formalització, només sigui la de la carpeteta de la formalització, que no sigui tot, perquè al final anem incorporant no, com més informació. Però dins d'aquest zip, que és un zip, tenim aquesta informació i, com us deia, doncs, que és realment la evidència tècnica de la publicació que s'ha fet. L'arxiu JSON, un arxiu super amable, en el que es veu doncs, tota la informació tècnica de la publicació que s'ha fet, i l'arxiu XML, on també hi ha el time stamping, el segell de temps que evidencia aquest JSON, que és el que em diu realment quina és la informació que s'ha posat i quins són els documents que s'han posat en aquella publicació, i el time stamping que em diu i en quin moment concret s'ha fet aquesta actuació. D'acord? O sigui que, en principi, el CIP d'això ja està fet, però l'únic que volem modificar és això, que no sigui agregat, sinó que sigui de manera per fases, per publicacions que es facin. Vale. Relacionat amb aquesta, comentava abans si les evidències de les notificacions també surten en aquest formatge. No. Les evidències de les notificacions, clar, no és una publicació. Les notificacions van a banda, tu ara notifiques a plataforma i des de la publicació, des de la notificació que fas a plataforma, pots descarregar les evidències d'aquesta notificació, i aquestes evidències les incorpores al teu expedient de contractació, però no està dins d'aquella publicació. O sigui, això és les evidències del CIP de la publicació que jo he fet. Una foto de jo en el moment que he fet l'anunci i licitació, es fa una foto, pam, i aquella foto me la descarrego. Funcionalitats a banda, com ets les notificacions, van a banda. Una pregunta sobre la integració amb el gestor electrònic d'expedients de contractació, el GEC. Preguntarà on es pot descarregar la plantilla de la publicació agregada. El GEC també la genera? Sí. La publicació, la plantilla, sí, potser, clar, abans quan us he ensenyat l'agregada que estava fent, que jo la tenia preparada i ja m'havia descarregat la plantilla i la tenia carregada. Però en el mateix botó que ja posava importar, quan no hi ha cap plantilla Excel que puguis importar, el que et diu és generar plantilla. Això també ho teniu al document que hem preparat de la presentació. Al document de la presentació hi ha totes les captures i està aquesta captura de on està el botó d'importar plantilla. Llavors, aquesta plantilla, com us deia, és una plantilla que et descarregues, buida, amb totes les columnes i amb tots els requeriments tècnics que ha de tenir. Em puc descarregar aquesta plantilla del GEC també? Sí, també. En el GEC teniu dins del menú esquerra consultes, una consulta que és el llistat de publicacions de menors trimestrals,
bueno, literal en concret no me'n recordo, però és això, i tu poses allà dues dates d'interval i et dirà tots els expedients adjudicats entre aquestes dues dates. I es generarà amb la plantilla que requereix l'RPC. Ai, l'RPC, perdona, la plataforma. I tenint en compte de que potser hi ha alguna columna que no estigui emplenada, perquè no hi hagi la informació al GEC, aquesta informació. D'acord? Llavors, haurem de veure doncs, si hi ha alguna informació que s'hagi d'incorporar. En el menor diria que no. El problema el tindríem amb l'agregada de basats. En l'agregada de menors crec que tenim que hi ha tota la informació del GEC. Ja es descarrega complet l'Excel per poder carregar-lo a plataforma. Es genera només amb les columnes obligatòries que necessita plataforma i no amb la resta de columnes que servirien per fer l'enviament a RPC. La següent. En una licitació sense lots o amb lots, hi ha alguna manera d'anar a una fase anterior que no sigui la que està publicada al portal? Per exemple, quan ja hem publicat la fase d'adjudicació, com es pot anar a la fase d'anunci? L'usuària que fa la pregunta comenta que no ha trobat la manera de fer-ho i ha hagut d'anar a la part pública de l'expedient per poder veure aquesta fase, comprovar dates, documents, etc. Correcte. Correcte, és aquest el funcionament. En la PSTP2 no tenim aquest fil d'Ariadna, no, que teníem abans en el que sortien totes les publicacions a l'eina de gestió, sinó el que tenim és allò amb el que estem treballant, les publicacions en les que estem treballant. L'última publicació, i quan ja començo a fer una publicació, un esborrany, una nova actuació sobre aquesta publicació, ja em desapareix de l'eina de gestió i ja no puc accedir. Si vull accedir a quina és la informació, he d'anar, com deia la companya, he d'anar a través de visualitzar portal, al portal, i allí tinc totes les publicacions que s'han fet en aquell expedient. Però a l'eina de gestió només m'apareixerà la fase sobre la que estigui treballant en aquell moment. Les fases anteriors ja publicades ja desapareixen de l'eina de gestió. En el cas d'expedients negociats sense publicitat i sense mesa, també apareix la pantalla de membres de la mesa sense cap tipus d'informació informada. L'eina obliga a informar alguna qüestió en aquesta pantalla? No, en aquest cas no és obligatori aquest cap. Apareix perquè si algú voluntàriament voldria establir una mesa, etc. Però no és un camp obligatori en el cas de que ens deia el company de procediment negociat. No surt l'asterisc i, per tant, no és obligatori. Cal generar i pujar el quadre Excel amb les empreses? Es genera automàticament o hem d'emplenar nosaltres les dades? Vale, mira, si aquí, si voleu, comparteixo, perquè també després hi havia alguna altra pregunta, de veritat, Albert, sobre la fase d'avaluació, de quan s'entrava en la fase d'avaluació i tal. Llavors tenia aquí un expedient en fase d'avaluació i el comparteixo. Era aquest mateix que hem fet ara d'allò. Hem fet la descàrrega. Comenteu sobre aquest quadre, el quadre d'empreses licitadores, veritat, Albert, era la pregunta. En aquest quadre teniu l'opció de recuperar les empreses licitadores. En el cas de que utilitzeu, hagi utilitzat les eines de licitació electrònica sobre digital i oferta telemàtica, quan li pulso el botó recuperar empreses licitadores, doncs aquest quadre automàticament s'emplena amb aquesta informació que ja hi havia a les eines de sobre digital, pues el nom de l'empresa, identificador i el tipus d'empresa, si és PIME o no PIME. En el cas de que no faci la recuperació d'empreses d'ofertes, doncs a través del botó sumar i a través del cas de que sigui necessari modificar dades, doncs vaig modificant aquestes dades. I ja que estàvem en el moment de canviar de la fase d'avaluació, pregunten quin moment poden fer aquest canvi
Si una vegada hem acabat totes les meses de contractació, la plataforma permet aquest canvi de fase un cop se celebra ja la primera mesa. Sí, tal com us deia, durant la sessió no hem d'esperar a tenir totes les meses de contractació i a tenir l'expedient adjudicat per publicar totes les actuacions que s'han fet durant aquest període i de manera bastant doncs, automàtica també doncs, publicar l'adjudicació. I com us deia, la plataforma no és un gestor de contractació. O sigui, jo no vaig actuant amb l'expedient de contractació a la part que vaig actuant amb la plataforma. No, no. A la plataforma el que faig és publicar els documents i la informació que és necessari publicar a la plataforma una vegada que l'expedient de contractació ha succeït. És a dir, finalitza el termini de presentació d'ofertes. En aquest cas, jo l'expedient encara el tindré en anunci de licitació. Si és cert que a la part de portal, si el busqueu, ja no sortirà com un anunci de licitació en termini, perquè ja ha finalitzat el termini. De cara a les empreses, aquesta licitació ja no els sortirà com un anunci de licitació en termini, les sortirà com que és un anunci que està en la fase d'avaluació, tot i que nosaltres a l'eina de gestió no l'hem modificat encara de fase. Jo el tinc en anunci de licitació i s'han presentat les ofertes. En el moment en el que obri el sobre A i tingui ja sàpiga quines són les empreses que s'han presentat, etc., doncs ja podria fer una primera publicació, per exemple. Podria publicar aquí quins són els membres de la mesa. També els podem recuperar si els tenim identificats dins de les eines de licita i aniria a les dades específiques de l'expedient, publicaria a les identitats de les empreses, publicaria segurament l'acta del... actes de la mesa. Pues si ens hem reunit en la mesa del primer sobre, pues si hem fet l'acta, pues publicaria també aquí aquesta acta i ja faria aquesta publicació. Posteriorment, ja hem obert sobre B, sobre C, tinc les ofertes de valoració, etc. Vaig a accions, perquè està en esborrany, però tindria aquí, si està publicat, tindria aquí el botó afegir informació, posaria afegir informació i publicaria els informes de valoració, el que pertoqui. Vale? O sigui, no hem d'esperar a que estigui totes les meses fetes i no és un pas automàtic que una vegada que finalitza el termini de presentació ja entro en avaluació, no. En el moment en el que hagi de publicar alguna informació que hagi succeït durant la valoració de les ofertes, doncs faig la publicació. Sense deixar la fase d'avaluació, una empresa licitadora presenta un recurs. Com es publica? Vale. Pues mira, just aquí el podem veure. Dins del botó d'accions tenim dins de gestió de comunicats l'accés a recursos. Si m'han presentat un recurs, entraria en aquesta funcionalitat, aniria a un nou recurs i aquí doncs emplenaria el que fos. No? Pues en aquest cas, estic a la licitació, seria un recurs relatiu a la licitació, formaria la informació que em demana, si hem de posar algun tipus de document, també la possibilitat, perquè és un component tècnic que es reutilitza i llavors tenim l'opció d'annexar documents, annexar enllaços, etc. Únicament haurem d'obligatòriament indicar si la presentació de recurs ha suspès o no el procediment, això també ho informem i ho gravem. Llavors, queda en aquest apartat dins dels avisos, dins de les comunicacions, aquest apartat de recursos. Una altra consulta. Seria possible habilitar l'opció de copiar també la informació de les empreses entre els diferents lots, podent escollir quina empresa es copia el següent lot i quina no? La persona que fa la consulta comenta que en el seu cas es troben que els acords marcs en què hi ha diversos lots i 30 o fins i tot 40 empreses homologades en cada lot
es fa molt feixuc haver de picar cada vegada aquesta informació. Vale. Clar, no, aquesta solució tècnica no està incorporada, ho entenc, no? O sigui, jo tinc, en aquest cas és un expedient que no té lots i, per tant, a dades específiques de l'expedient tinc aquestes empreses. Si fos dades específiques del lot i tingués 40 lots i dins de cada lot tingués 20 empreses, pues, multipliqueu i surten molta informació que s'ha de picar. I seria copiar aquesta informació, aquest quadre, poder anar-lo copiant en els diferents lots. Aquesta solució tècnica no la tenim incorporada, però bueno, la apuntem i la incorporem dins del possible full de ruta. Ens demanen si recomanem que la data de recepció i la data de liquidació de l'extinció és necessari introduir-les, cal entrar-les a... És recomanable, o sigui, tal com us hem dit anteriorment, ni llei de contractes ni llei de transparència obliguen a publicar la informació relativa a l'extinció dels contractes a la plataforma, però nosaltres hem entès que podia ser i que és una informació interessant de cara a les empreses, de cara a la ciutadania i de cara també al tractament de la informació que es pot fer d'aquestes dades, la seva explotació i després que ens pot ajudar a tots, doncs, a prendre millors solucions, a prendre millors decisions. Per tant, és un camp optatiu, però que recomanem que els empleneu. Seguim una mica amb l'obligatorietat o necessitat d'informar dades, no? D'empreses, en aquest cas. El NIF d'una empresa també s'ha d'anonimitzar, com altres dades que heu comentat que sí que s'havien d'amagar. Sí. Bueno, això ho ha comentat abans la Montse, no? L'anonimització del DNI. La dada sensible, dada personal sensible que no es pot publicar, és la informació conjunta de nom i cognoms d'una persona física i el DNI, el NIF, d'aquesta persona física. Per tant, si l'empresa és una persona jurídica, no hi ha cap problema en posar doncs, l'empresa transports no sé què amb el NIF, bé, no sé què, no sé què. L'anonimització només es fa, només és obligatòria en el cas de que sigui una empresa persona física. I en aquest cas, com us deia la Montse, la pròpia eina de la plataforma, la informació que vosaltres poseu a l'eina de gestió, quan empleneu un camp de persona física amb el DNI, la pròpia plataforma, quan publica aquella informació, l'anonimitza. Surt el nom i surt el DNI amb els tres últims dígits. En el cas que sigui informació que vosaltres annexeu d'algun document que pugeu a la plataforma, actes de les meses, informes de valoracions, etc., doncs aquí sí que heu de ser conscients que heu de fer la tasca prèvia d'anonimitzar aquesta informació. En típic, un contracte que en el que es posa, no?, per part de l'empresa, el senyor ta-ta-ta, amb NIF, ta-ta-ta. Doncs el document del NIF l'hauríeu de no hauria d'aparèixer en la publicació que feu. Jo, disculpa, volia afegir que crec que no ho he comentat a la presentació, la nota de la Junta Consultiva que hi ha respecte a aquest tema, després d'haver elevat la consulta a l'autoritat catalana, d'acord? La teniu referenciada en el PPT, la trobareu allà. Està molt ben explicat i potser us serà més entenedor si li feu una llegida. Seguim amb dades sensibles o, si més no, dades que informem. Quan és una persona física, què indiquem? Que és una pime o no és una pime? Es podria crear una tercera opció de persona física? La informació, en el cas de persona física, el que està establert, el que hem establert és que s'ha d'incorporar que és pime. El motiu
Nosaltres diguem, doncs, podria ser aquesta altra persona, una persona física, però el motiu és que a nivell estatal es considera no PIME totes aquelles grans empreses que no són PIME. Per tant, si posem a una persona física com a no PIME, l'estaríem, de manera estadística, l'estaríem integrant en aquest maremàgnum de grandes empreses. ¿Vale? Per tant, en el cas de persona física, el que heu de posar en la plataforma és que és una PIME. També, com dèiem, no? Al final, una empresa pot ser persona física, pot ser persona jurídica, en aquest cas, és una persona física i que és PIME, que és petita o mitjana empresa. I seguint amb PIMES, no PIMES, algunes empreses s'equivoquen al posar indicador PIME o no PIME i veiem que ho han escrit malament. Què recomaneu fer en aquests casos? Clar. En el cas que les empreses, clar, les empreses marquen si és PIME o no PIME en el full de quan preparen les licitacions, no? La telemàtica o a la sobredigitant en el full d'inscripció, sí, en el full d'inscripció, allí marquen, no?, les seves dades i marquen si és PIME o no PIME. Vosaltres detecteu, aquesta empresa m'ha posat que és no PIME, que és una gran empresa, però és una empresa molt petita. Clar, hauríem de demanar que esmenin aquesta informació per tal de poder publicar correctament la informació a la plataforma. Va, seguim amb el tema d'empreses. Podem visualitzar quantes i quines empreses han vist la nostra publicació? Aquesta opció no existeix. Sí que abans, no, abans tampoc existia. En la plataforma Google que hi havia la possibilitat de saber quantes descàrregues s'havien fet del document de Plex i d'algun document actualment, i que vam veure que no era una funcionalitat gaire utilitzada. I llavors la vam descartar. I la possibilitat de saber quantes empreses han visualitzat un anunci vostre, doncs no és possible. No, tècnicament no la tenim incorporada. Comenten que el model de la graella d'empreses licitadores no... Segons aquesta persona usuària, no inclou el camp de tipus d'empresa. Es pot modificar el model per tal d'incloure'l? Entenem que sí, oi? Hem parlat... Graella d'empreses licitadores, us referiu al quadre d'empreses, identitat d'empreses licitadores i classificació de les empreses, i allà està incorporat aquesta columna, l'hem vist abans. Espera que jo lo... Sí, mira, espera, que ho comparto. Vale? Esteu veient? Com podeu veure, tenim aquí la columna tipus d'empresa. Aquí, en tipus d'empresa, el que he de posar és si és PIME o no PIME. Per tant, sí que està incorporat aquesta informació. Potser és un camp que es va incorporar amb posterioritat lo de PIME, però en principi està aquesta columna. Una persona usuària comenta que no ha acabat d'entendre que deixi de ser obligatori informar la classificació empresarial en el cas d'obres del valor estimat del contracte al BEC igual o superior a 500.000 euros. Vale, aquesta solució estava establerta per les empreses estrangeres, per la no obligatorietat que les empreses estrangeres hagin de tenir la classificació determinada en una categoria específica. En tot cas, el que s'ha fet és que hi ha un missatge per tal de que sigueu conscients de la obligatorietat principal que existeix de posar la classificació de diferents subgrups i categories. És obligatori omplir totes les dades del quadre que apareix a la pantalla, empreses, licitadores i classificació de les ofertes? Si aquesta informació, comenten, ja apareix en els informes tècnics de valoració i també en la resolució? Ara per ara, tècnicament no... Però perquè tècnicament no l'hem pogut incorporar, en l'obligació de que tinguin totes les columnes emplenades. I per tant,
no, tècnicament podreu no posar tota la informació i podreu passar de la fase d'avaluació a la fase d'adjudicació. Tot i així, estem treballant en com poder fer-les obligatòries. Per què? Perquè cada vegada més ens estan demanant des de totes les àrees, totes les institucions, des de la nosaltres mateixos, des de la Generalitat, des de l'Estat, des de la Unió Europea, s'està demanant doncs, tenir les dades d'informació dels contractes de manera estructurada. Com us deia, poder fer un tractament, poder fer una explotació, poder prendre decisions, poder buscar solucions a problemes, etc., a través de la dada. Per tant, tot i que ara tècnicament no sigui obligatori, és molt, molt, molt recomanable incorporar tota la informació, empreses licitadores, oferta econòmica, puntuacions de les ofertes, en els camps, en el quadre de classificació de les empreses. Sí, és cert que aquesta informació també està en els documents que podeu annexar, a actes, a resolucions d'adjudicació, etc. Però, com sempre, en un document de text no es pot després explotar aquesta informació. Així que, tot i que ara tècnicament no sigui obligatori, sí que us recomanem que ho feu i sí que ja us dic que estem treballant en com poder buscar la solució tècnica per poder fer-la obligatòria en qualsevol cas. L'Excel que podem descarregar amb les dades de les ofertes rebudes, es podrien incorporar columnes com, per exemple, les adreces de correu de contacte, la població, el telèfon de les empreses... L'Excel, perdona... que podem descarregar amb les dades de les ofertes rebudes. Suposo que fa referència a la consulta de fa un moment sobre sí, jo tinc aquí la capacitat de saber quantes empreses han visualitzat i han... Vale. No sé. Vale, clar. Es conec, eh? És a dir, sí, ara d'això. En la fase d'avaluació, la identificació de les empreses, ens demana una informació mínima, no? Que és el nom de l'empresa, el seu NIF i quin tipus d'empresa és, PIME o no PIME. Després, en la fase de formalització del contractista, sí que ens demana molta més informació, la que tu estaves dient, no? Adreça, etc. Clar, voldríeu poder descarregar aquesta informació que potser la tenim a les eines de licitació electrònica per poder doncs, traslladar-la posteriorment a l'anunci de formalització sense haver de picar-la en l'anunci de formalització. Bueno, no la tenim incorporada aquesta possibilitat, però prenem nota d'aquesta necessitat, l'avaluarem i mirarem de si és susceptible de ser incorporada en algun evolutiu de poder incorporar aquesta necessitat que ens feu arribar. La publicació de tota la informació relativa a les pròrrogues, modificacions, s'ha de fer en un sol acte o hi ha la possibilitat d'anar incorporant informació com, per exemple, en el cas de les fases de licitació? Perdona, Albert. No, dic la publicació de tota la informació sobre les pròrrogues i les modificacions s'han de fer en un sol acte o hi ha la possibilitat d'anar incorporant informació com, per exemple, fan en el cas de les fases de la licitació? Sí, o sigui, com us deia, consultes preliminars, fase d'avaluació i fase d'execució són tres fases en les que hi ha N publicacions. Jo faig una publicació, afegeixo informació. Les pròrrogues, publico una pròrroga i allà queda publicada. Tinc la necessitat de publicar la següent pròrroga a l'any següent. Doncs torno a la mateixa, al mateix espai, torno a aquella fase de publicació, torno a fer una publicació d'una pròrroga, em sortirà segona pròrroga,
poso la informació de la pròrroga, la publico i al portal es veurà la primera pròrroga i la segona pròrroga. És a dir, totes aquestes actuacions dins de la fase d'execució es van fent en el moment en el que succeeixen i no és una única publicació en la que he d'esperar tenir totes les actuacions, situacions contractuals possibles per fer la publicació. No, no, no. Cada vegada publico una. Si és cert que hi ha la possibilitat de dir, ah, mira, he de fer una, tinc just una pròrroga i he modificat el contracte. Podria fer la publicar aquella pròrroga i aquella modificació amb un únic acte, amb una única publicació. Això ho podria fer. Però també ho podria fer en publicacions diferents. No hi ha la necessitat d'esperar un mateix moment. Va, en quant a les preguntes que ens formulen les empreses, quin termini tenim per respondre i si passa alguna cosa que no es respongui? Les qüestions que us presenten, les que us fan les empreses, teniu dins de la plataforma la funcionalitat de preguntes i respostes que us recomanem per tal de que puguin ser públiques per tots. En quant a la seva el termini per respondre a aquestes preguntes, no crec recordar un termini preestablert. En tot cas, el que sí que és necessari tenir en compte que aquelles respostes, aquelles informació que doni l'òrgan de contractació amb aquestes respostes són vinculants per l'òrgan de contractació, d'acord? Llavors, s'ha de ser en el cas de que s'hagi indicat d'aquesta manera en els plecs. Si indiquem en els plecs que les respostes que es fan a les preguntes dels les empreses licitadores es vinculen, doncs s'ha de tenir en compte aquesta vinculació de les respostes donades. Es pot deixar alguna resposta sense una pregunta sense respondre? Bueno, clarament no. Si m'estan preguntant alguna cosa, jo l'hauria de respondre, tot i que sigui responent-li aquesta pregunta no és pertinent o aquesta pregunta et redirecciono a l'apartat tal del plec on tindràs la informació, no? Però no hem de deixar una pregunta sense respondre. Quan fem un nou enviament des del GEC a la plataforma en fase d'avaluació, es tornen a carregar dades de nou, per exemple, els membres de la mesa, havent de fer correccions que ja estaven fetes a la publicació anterior, en lloc d'afegir només la nova documentació enviada. Això està previst solucionar-ho per no haver de repetir la informació d'aquestes dades? A veure, la informació que s'envia en la fase d'avaluació s'envia en bloc, tal com dieu, i per tant, si jo ja havia informat la dada, doncs aquesta com si diguéssim la matxaca. Per què? Perquè en principi és immutable. És a dir, si el que estem fent és modificant una informació que m'envia del GEC, que a plataforma estic modificant una informació que m'envia el GEC, doncs hauré de canviar, potser que hauré de canviar el GEC i posar les dues informacions de manera correcta. És a dir, la informació que publico a plataformes és la informació que hi ha a l'expedient de contractació del GEC. Si no és correcta, doncs s'hauran d'esmenar tant una com l'altra. I, per tant, el funcionament és aquest, com dieu. Jo publico la nova informació, doncs, surt publicada i l'altra informació que hi havia, doncs, ja com si diguéssim, se sobrescriu sobre la que hi havia. Comenta que quan passes un expedient a la fase d'avaluació i descarregues la plantilla d'empreses licitadores, doncs la persona que fa la consulta no troba el camp de tipus d'empresa PIME o no PIME. Perdona, quan et descarregues la... Quan passes un expedient a la fase d'avaluació i descarregues la plantilla d'empreses licitadores. Sí que vale. Apunta, perdoneu. Potser el model vale, és un Excel que tens...
per poder descarregar-te la plantilla. Ho revisem. Ho revisem. Si és cert que a part d'aquest quadre que jo us he ensenyat, hi ha un Excel amb la informació, amb aquelles columnes que ha de constar en aquest quadre. Potser us referiu a aquest Excel. Pues ho verifiquem. Ara no ho tinc al cap, si no està. En el cas de que no estigui, doncs l'haurem d'incorporar, sens dubte. Sí, sí. Gràcies per informar. Una consulta més relacionada amb l'anterior sobre les pròrrogues i les modificacions, però aquesta vegada dels contractes basats i específics. Com es fan? Si estan, bueno, això, no? Les pròrrogues i modificacions dels contractes basats i específics publicats en agregada, com es fan? I si en la publicació d'una pròrroga o modificació s'han d'incorporar un document que ens hem oblidat, per exemple, podem fer una esmena i incorporar el document que falta mitjançant aquesta esmena? Són dues preguntes en vale, les sí. Pròrrogues i modificacions. Les pròrrogues i les modificacions, una publicació agregada d'un basat, no tens aquest espai individual i, per tant, no pots publicar la pròrroga d'aquest espai. La pròrroga d'una publicació d'un contracte basat publicat de manera agregada, doncs l'haurien de publicar de manera agregada també, indicant la descripció que tenim la columna de descripció indicant aquesta indicació de què és la pròrroga. I la segona comentari que ens fèieu era si és possible esmenar la informació publicada d'una agregada. Sí, clar, és possible esmenar-ho, el que passa que, com us dèiem, és molt més recomanable doncs, revisar bé l'Excel, revisar bé que totes les files siguin correctes, revisar que totes les columnes siguin correctes, etc. Però sí que és possible esmenar aquesta publicació. Seguint amb les pròrrogues i modificacions, quan finalitza un contracte amb les seves corresponents pròrrogues, si escau, s'ha de finalitzar l'anunci, el perfil del contractant, o directament amb les dates d'inici i finalització ja s'acabaria la publicació en funció de la data de gestió de... Pots repetir, perdona? És no, que tenim que aquí ara soroll aquí al costat. No et preocupis. No, que quan finalitzi un contracte amb les seves corresponents pròrrogues, si escau, s'ha de finalitzar també l'anunci al perfil del contractant o directament amb les dates informades d'inici i finalització ja s'acabaria entenent com a feta la publicació. Per posar el jacet perfecte, doncs hauríem d'entrar a la fase d'execució, entrar al supòsit d'extinció, anar a extinció per compliment, no? En aquest cas, l'execució del contracte ha arribat a la seva data de finalització, i ja està, arribo en aquesta data, en aquest moment de l'extinció, publico l'extinció per compliment, publico la informació que demanem i ja quedaria doncs completament tancat, no? El cercle de la publicació d'aquest expedient. Pregunta si hi ha alguna guia o ajuda per la funcionalitat de cercador d'expedients. De no sé si es refereix al cercador d'expedients del BAC o del portal. No sé què refereix. Sí que hi ha una guia. Si es refereix a la del cercador de la part pública de la plataforma, on hem vist abans. No sé si ho tinc aquí a mà. On hem vist abans. Sí, jo entenc que es refereix al cercador part pública i aquí sí que hi ha un manual dirigit a les empreses, clar, perquè en principi doncs, el destinatari d'aquest cercador són les empreses. Si és el cercador de l'eina de gestió, bueno, no té més secret de com el que us he ensenyat, o sigui, les diferents filtres que teniu per anar fent la cerca doncs, per tipus de procediment, tipus de contracte, tipus de fase publicada, etc etc. Es veu? Sí que es veu. Gràcies, Montse. En aquest cas, és aquest. D'aquí us ho podeu descarregar. Aquest sembla que em farà descarregar. No sé, sí. Sí, aquí el que hi ha és, pues això, és el cercador
de la part aquí pública. Teniu aquí tot el funcionament i aquí teniu la part del cercador també. Entenem que referiu a aquest. Si no podeu repreguntar o esmenar la vostra pregunta tal com ha fet l'usuària sobre la consulta que acabem de respondre. Comenta que la consulta no era d'una pròrroga d'una publicació agregada, tal com hem explicat, sinó la publicació d'una pròrroga d'un menor. És a dir, que hem publicat tota la documentació fins a la resolució d'aprovació de la pròrroga, però no hem publicat el document de la formalització d'aquesta pròrroga. Llavors, la pregunta va dirigida en com s'ha de publicar aquest document mitjançant una esmena o la publicació de la pròpia pròrroga. És a dir, un expedient que no ha arribat a la formalització i volen publicar una pròrroga d'aquest expedient. S'ha publicat tota la documentació, sí, fins a la resolució d'aprovació, però no s'ha publicat el propi document de formalització de la pròrroga. No acabo d'entendre el que voleu dir. O sigui, la pròrroga, tens la fase de pròrroga, resolució d'aprovació de la pròrroga, no hi ha. O sigui, la pròrroga és molt senzill, el que he de publicar. La pròrroga, com ens he ensenyat abans, si voleu, tornem a mirar. Disculpeu. A veure si tinc aquí la pantalleta. Que no, aquí no s'ha de publicar resolucions d'aprovació de la pròrroga ni res de l'estil. Jo, sí. Si vaig a un expedient que estigui en fase d'execució, que estigui en esborrany, i el cerco, fem una publicació d'una pròrroga, ja veureu que és molt senzilla. Jo la pròrroga ja l'he tramitat. Jo tinc la pròrroga tramitada, vaig donar el termini del permís, si plau, de l'empresa contractista, ta, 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 ja l'hem fet la resolució de la pròrroga, l'hem notificat, l'hem formalitzat, si és que formalitzem la pròrroga, el que sigui. Vale? Doncs me'n vaig a l'espai, ja pot ser que estigui en formalització i llavors publicaré la primera pròrroga. Aquí posem que és un expedient que ja té alguna actuació en fase d'execució publicada. Vaig aquí i dic, mira, en aquest cas ja tenia una primera pròrroga publicada, doncs jo ara he fet la segona pròrroga. Ja la tinc adjudicada, formalitzada, en l'estat en què vosaltres aquella pròrroga ja la considereu finalitzada. Ja una vegada que la pròrroga estigui finalitzada, vinc aquí i, doncs mira, ja la segona pròrroga, ta-ta-ta, data d'inici, serà una pròrroga que començarà l'1 de gener, finalitzarà el 31 de desembre del 24, que s'ha assignat, la resolució la van fer dilluns, que té un import sense IVA. Com a novetat, d'aquí incorporarem també, en el cas de les pròrrogues, import sense IVA i amb IVA. No ho tenim aquí, però aquí també posarem quin IVA és, el 21 o el que sigui, i l'import amb IVA, i ja està. Resolució de la pròrroga. Pues sí, mira, posaré la resolució de la pròrroga. Selecciono. Algun document que tinc aquí jo. Ja està fet. Ai, que no veu quan domina aquest. Aquí, perdona. Deso. S'ha desat correctament. Però és que tinc aquí els botons del Zoom i no em deixa. Envio a validar. Correcte, correcte. I
Envia a publicar. I ara? Si després d'aquí 5 minuts accedirem a la part del portal i veureu que s'ha publicat aquesta segona pròrroga. És a dir, la pròrroga la publico una vegada ja està finalitzada. No vaig publicant la tramitació de la pròrroga. No és, en aquest cas, no hi ha un anunci de licitació en el que sí que he d'informar la memòria, l'informe justificatiu, la memòria, aquesta. Aquí simplement és una vegada que està feta, pròrroga, la modificació, el que sigui, adjunto la documentació i les dades que siguin necessàries. Comentava que hem publicat tot el que ha indicat el que has indicat tu, menys la formalització, perquè abans de la publicació de les pròrrogues es feia en dues fases. Primer, fins la firma de la resolució i després, una segona fase, es publicava el document de la pròrroga formalitzada. És, bueno, una... Bueno, clar, o sigui, si el voleu ara és anexar aquest document a aquesta... O sigui, heu fet l'adjudicació, heu publicat l'adjudicació de la pròrroga, entenc, i ara voleu publicar la formalització també. Hauria de fer una esmena. Hauria de fer aquesta publicació, fer una esmena i publicar la formalització també d'aquella pròrroga. Sobre l'acció que has dut a terme, pregunten sobre la previsualització, veiem un error com ha aparegut. Es pot modificar abans que es publiqui? Sí, clar, en el cas de, com us deia la Montse, crec que ens ha explicat, no?, que tenim l'acció aquesta de previsualització, si veig un error, he de cancel·lar la publicació. Per això us deia que intenteu deixar una mica de marge i no, si ho deixeu en blanc, sabeu que són 5 minuts. Per tant, si teniu la intenció de fer aquesta revisió, poseu una data planificada de publicació més àmplia, de 5 minuts. Una altra pregunta. Entenem que en el supòsit d'una fusió per absorció on opera l'article 98 de la Llei de Contractes del Sector Públic existeix una subrogació automàtica? També s'hauria de publicar com a modificació subjectiva per successió del contractista o es pot prescindir d'aquest tràmit? El termini màxim de 30 dies a partir de la finalització del trimestre al qual ha fet referència la Montse Gálvez per fer la publicació agregada trimestral, l'estableix algun precepte legal o la Llei sí. de Contractes només fa referència a la periodicitat trimestral? No, el 154.4 de la llei estableix específicament pels contractes basats en acord marc i els específics que ja s'han perfeccionat que la publicació de l'adjudicació es farà trimestralment dins dels 30 dies següents a la fi de cada trimestre. Jo no he parlat de menor, eh? O sigui, estava explicant el tema dels basats i els específics. No sé si potser per aquí ve l'error, però sí que ho estableix el 154.4 de la llei. En el cas dels menors no s'estableix un termini, però bueno, també es recomana doncs, fer-lo durant el mes posterior a la finalització de cada trimestre. I respecte al que comentaves tu, Albert, sobre si en el cas de fusió per absorció hem d'entendre, hem de publicar aquesta actuació dins de l'apartat de modificacions subjectives, jo entenc que també és una successió de contractista i també s'hauria d'incorporar. Una persona una pregunta sobre si podíem ampliar una mica en què consistia la novetat de la integració de Nòtum a plataforma pels que no van poder assistir a la jornada d'eines electròniques, però sí que per avançar una mica amb això que no? Si us sembla bé, podien consultar, per exemple, l'enregistrament al portal de contractació electrònica i també el perfil de YouTube de l'Escola d'Administració Pública i d'aquesta manera doncs, podran fer un seguiment a aquesta novetat d'integració de Nòtum, que no és exactament el tema de la... Bueno, volia fer aquest aclariment. La integració amb Nòtum, que és una funcionalitat nova, és amb els requeriments de les eines de licitació electrònica. La integració en plataforma fa molts anys que està implementada. O sigui, la novetat és la possibilitat d'enviar requeriments amb notificació electrònica. I això està a les eines de licitació electrònica.
Per això es va tractar la sessió de l'altre dia, d'acord? Sí, que podeu consultar. Jo crec que la Cecília ho va explicar molt bé i el PPT també està molt bé. Si hi ha alguna consulta específica, que ens enviïn un correu, jo crec. No? Sí, sí. Aquesta documentació també la poden trobar... Crec que m'ha semblat veure a Montse que havies... No? Sí, és que la Gemma ha hagut de marxar, que m'ha demanat que m'acomiadés de tothom que havia de marxar, i m'ha demanat que passés l'enllaç on es penja la informació a la pàgina web de contractació pública. Que la seva mateixa presentació ja el conté, però clar, de vegades és difícil de trobar, per tant l'hem deixat aquí apuntat. A banda, sí, també et volia demanar si l'enllaç amb l'escola, suposo que també el tenim posat per algun lloc, no? Que ens demanen sempre... Sí, aquest, si consulten doncs, a contractació.gencat.cat, trobaran també no? El link a l'usuari de YouTube de l'Escola d'Administració Pública, que és on, en definitiva, s'acaben penjant tots aquests enregistraments de sessions. Sí que és veritat, tenint en compte que tarden uns parell de setmanes, potser una mica menys, perquè s'han de passar a edició i d'alguna manera s'han d'acabar de polir. Nosaltres la presentació la penjarem el més aviat possible, Pepe? I en la trobareu en aquest enllaç que us hem deixat. També després es penjarà el vídeo. Quan el tinguem també penjarem el vídeo. I en definitiva, no? Si van al portal de contractació ho trobaran tot allà. I també anteriors sessions i material formatiu doncs, que hem anat generant al llarg del temps. Sí, també he vist alguna consulta sobre formació de nous usuaris, Albert. Sí. No sé si vols comentar tu, que dins de la línia estratègica de l'escola anem treballant aquest tema de les sessions de plataforma. No sé, de cara al 2024 ja ho comunicarem, no sé, en aquest moment. Bueno. Sí, normalment això ho comuniquem una setmana o uns mesos abans i també us intentem fer partícips perquè pugueu bueno, apuntar-vos a totes les sessions que anem oferint en col·laboració amb l'escola i en tot cas sí que més enllà de noves sessions, sobretot posar no, en valor a tots aquests recursos ja que tenim a l'espai de formació. Sí, el que dèiem abans dels vídeos. Els vídeos per un usuari inicial jo crec que estan són adequats. Les guies... El que passa, sempre t'has de trobar en el moment que has de tu incorporar la informació i documents a l'eina quan et trobes els problemes. Realment és el que passa, no? Però que sí que la informació que tenim al mòdul d'e-formació és molt completa. Mòdul que, si no teniu accés, es fa de manera setmanal. Però si per algun motiu doncs, no teniu accés per alguna cosa en aquest mòdul de formació, ens ho feu saber i us donarem d'alta immediatament. Sí, puntualitzar que ja us ho he comentat abans, és per usuaris de Generalitat i institucions i òrgans estatutaris. La part d'àmbit local i universitats ja hem vist que és una altra gestió que porta el Consorci AOC. Hi havia una última consulta sobre això que estem parlant ara mateix, que només pot accedir, que no pot accedir l'espai de l'ICIT, de l'espai de formació, com si diguéssim, per consultar el material formatiu, etc. Doncs el que comentàvem, si voleu enviar un correu a la bústia de projectes de contractació o de la Secretaria Tècnica de la Junta i us donarem d'alta immediatament, tot i que aquesta càrrega es fa setmanal, en principi. Si hi ha algun error, en tot cas ho esmenarem i així podeu accedir a tota aquesta documentació. No sé si teníeu alguna cosa més a comentar. Si no m'equivoco, les preguntes estan en respostes. Déu-n'hi-do. No sé. M'he quedat ja sense alè, pràcticament. Sí, comentaven si podíem no, indicar les adreces de correu electrònic. Ara mateix les poses tu mateix, no, Albert? Fem, sí. En tot cas, si no m'equivoco, també les presentacions que trobareu... També estan, sí. Els canals de suport habituals, etc. Vull dir que estem a la vostra disposició per dubtes, aclariments. I no sé si voleu tancar vosaltres la sessió. Bueno, el que us comentava, que la Gemma no s'ha pogut acomiadar perquè bueno, l'han reclamat. Donar-vos les gràcies per l'assistència, com sempre, que sempre són sessions nombroses. I esperem que hagi estat molt profitosa i que ens continuarem veient perquè ja veieu que hi ha un paquet important de novetats de cara al 2024
I ja anirem veient com articulem, no, Josep, Sí, en sí, sí. aquestes comunicacions, formacions i bueno, amb tot el que vindrà. Una per acabar, que era, m'ha saltat aquí un pop-up d'una pregunta que feien sobre el gestor de l'ICS i la seva integració en plataforma, no? Que hem dit de que ara ja han començat el GEC, ja està, del Consorci AOC i tal. Hi ha una integració feta, veritat, entre l'ICS i plataforma, que envia no menors, diria, únicament, però si voleu, si necessiteu més informació sobre això, el que us hauríeu d'adreçar és a dins de l'ICS als serveis que gestionin aquests equips informàtics per saber com funciona aquesta integració. Nosaltres aquí simplement el que fem és que s'han creat uns serveis d'integració, uns serveis REST, se li diuen, en el que els gestors que vulguin fer les feines que han de fer, perquè és fàcil, doncs poden integrar-se. Però més enllà de quin és el programa de l'ICS que s'integra en plataforma, això ja no ho sabem nosaltres. ¿Vale? I ja està. I com deia la Montse, doncs, agrair-vos la vostra participació. Esperem que us hagi anat bé la sessió. Esperem que aquesta part més pràctica també us hagi ajudat. I com dèiem, a part de la gravació del vídeo, hi haurà també el PPT. S'ha fet un esforç per part de l'equip de la Junta per posar totes les captures i tot el que hem vist en els vídeos, també ho teniu detallat en aquest PPT. Moltes gràcies per tot i ens veurem en una altra sessió. Gràcies a tothom.